TTs, eh? Cada experiència té una durada d'uns 20 minuts més 5 de preguntes, val? Les preguntes, si voleu fer-les, doncs millor que primer ho digueu pel xat, ja? I després, si queda temps, doncs diríem, a veure, si algú vol preguntar, ja vos activeu, vos podem avisar, a veure, doncs que preguntes, té que fer la pregunta. O directament, si sou poques, vos activeu l'àudio i la feu, eh? Si no, en principi nosaltres vos diríem de parlar, val? Bé, si repasseu l'horari, sabeu que ara, en la primera ponència de totes, parlaran, eh? Tindrem una sessió dels amics de Capgirem l'ESO, que es parlaran del treball per àmbits, d'en Francesc Ruiz i Maria Martínez, de l'IES Font de Sant Lluís. Després, allà a les 6 i quart, parlarà Dolors Pérez, de l'IES Serra de Mariola, de Muro, amb una ponència que és l'arbre de les emocions, protocol d'intervenció en mindfulness. Farem a les 6:45, farem un descans de 10 minuts, i després reprendrem l'encontre a les 6:55. Amb ús actiu de l'audiovisual a l'aula, projecte de vídeo de poesia, que ens parlarà Laura Barberà, de l'Ir l'Estació d'Ontinyent. I després, ja a les 7:30, de 7:30 a 8, serà el torn de Sílvia Colomer, que es farà una sessió sobre com dinamitzar les biblioteques escolars. Molt bé, doncs si vos sembla, comencem amb Francesc Ruiz i Maria Martínez. Esteu ahí? Sí, Sí, bona hola. vesprada. Ja sabeu que Bon. per a veure els nostres ponents heu de buscar, els que feu d'alumnes, així, eh? Heu de buscar-los a la part dreta de la pantalla, busqueu Francesc Ruiz i Maria Martínez, que ara tindran l'àudio i la imatge actives, piqueu en un simbolet que hi ha, que és com un clauet, i es veureu en la pantalla completa. Si no, es veureu a tots els ponents, als 28, si no, veureu a tots els assistents, els que ja s'han connectat. Mira, que si piqueu sobre ells, ja els veureu. Molt bé. Doncs vinga, doncs ja us deixo a vosaltres que ens parleu dels projectes tan interessants que feu contínuament des de Capgirem l'ESO. Molt bé. Moltes gràcies. Si acas començaré jo, no, Maria, parlant. Sí. D'acord. Bé, Capgirem l'ESO és una cosa que va néixer per casualitat allà per l'any 2018, al llarg del curs 2018, i que partix de la posada en contacte de diferents centres de secundària que, partint d'una visió crítica de l'organització del sistema educatiu, no estem contents amb els resultats, no es coneixen tampoc entre nosaltres, però resulta que a partir de la figura dels coordinadors de la Conselleria d'Educació, concretament de Manel Villar, que ens visita, comença a posar-nos en contacte a aquests diferents centres que coincidim d'alguna manera en manipular els temps i la distribució dels temps i dels espais i el tractament de les matèries, coincidim en això, encara que en diferents formes, en diferents punts del país. Així és que, fruit d'aquests contactes, comencem l'any 2018 a organitzar les nostres trobades que, com tu bé dius, han tingut molta difusió. Per tant, som això, doncs, professors, aspirem a ser-ne molts més, no estem estructurats, no som una associació i sempre diem que Capgirem és qui participa en els actes cada volta que es convoca algun acte de Capgirem, així sense més definicions rimbombants. Exacte. I Sí, digues, digues. no, estem, jo dic, el comentaves de que varen començar en 2018, fruit del que comentava Francesc, d'este contacte que havíem establert a través de Manel Villar, i es va decidir organitzar una primera jornada perquè a partir d'este trobament, de posar-nos en contacte amb diferents centres, varen pensar que seria molt interessant de donar a conèixer les experiències a altres companys, perquè sobretot perquè hi havia companys que es posaven en contacte i volien visitar el centre i tant, per exemple, nosaltres estàvem en el Font de Sant Lluís, però hi havia altres companys a Borriana, hi havia centres que tenien interès de veure les pràctiques i aleshores van pensar d'organitzar una jornada que va ser la primera vegada a Borriana on diferents centres
varen exposar durant un temps curt la seva experiència i professorats. El professorat que es va apuntar va fer preguntes d'aquesta organització. El primer que va sorprendre d'aquell primer encontre és que, com ha dit Francesc, això no és una associació ni una organització tan definida, i aquesta assistència no estava certificada com a formació ni com a res en aquest sentit, però es va apuntar molt de professorat de molts centres, i això ens va fer veure que hi havia un interès per part del professorat de secundària de conèixer altres experiències. Aprofitant això, doncs, es va decidir continuar en aquest encontre, que de moment és anual. En 2019 va tindre lloc una altra sessió, en aquest cas al COI, un poc respectant trobar-nos a diferents províncies, Castelló, Alacant, València, i també va anar molt bé, sobretot per aquestes inscripcions que comentem de professorat interessat en conèixer les experiències d'altres companys. I enguany, en 2020, doncs, la idea era continuar amb una jornada sempre a juliol, aprofitant que hem acabat, un poc a València, però el Covid ens va pillar i aleshores vàrem pensar de traduir-la online i aprofitant les noves, tot aquest que estem acostumant-nos tots a treballar d'aquesta manera, vàrem decidir fer una emissió en directe en el canal de YouTube que vàrem crear de Capgirem i la idea el mateix, centres que contaven la seva experiència. Però vàrem pensar que a partir de la resolució del 29 de maig, que introduïa els àmbits a primer de l'ESO, pues, aprofitar que pot ser que Capgirem, hi havia diferents centres que ja tenien experiència en treballar d'aquesta manera i podien contar la seva experiència d'altres companys que ara, al curs, al setembre del 2020, havien d'instaurar els àmbits als seus centres. I la veritat és que ens va ser una sorpresa perquè va tindre molt de seguiment i varen decidir fer un altre juliol, motivats un poc per aquesta quantitat de gent que es va inscriure, una més específica de semipresencialitat i ensenyament a distància, per al que es va buscar a gent que específicament havia treballat en aquest sector, que nosaltres anem a secundària, no és habitual, no teníem molts companys, per tant, vàrem intentar contactar realment amb companys que podien tindre alguna cosa a portar. I a partir d'ahir, fruit d'això, també van néixer dos documents, un manual de com ensenyar en àmbits, era com un manual d'instruccions per als centres que començaven, tingueren ahir una ferramenta que es poguera ser profitosa, i un document de preguntes freqüents d'àmbits, perquè aquell dia de l'acte en YouTube d'emissió en directe, molts companys escrivien preguntes i no donava temps als ponents a contestar-les totes. Aleshores vam pensar que des de tots els centres que havien participat, contestar aquestes qüestions posteriorment. I es va donar difusió a través del correu electrònic que de Capgirem a tots els centres que estaven inscrits. I això és un poc el recorregut que tenim des del 2018. D'alguna manera, el que tenim en comú els centres o els professors que s'apunten a aquestes trobades anuals, jo crec que comparteixen això que comentava abans, un cert malestar amb el sistema, l'organització actual. No estem contents amb els resultats, ni els oficials ni els extraoficials. Vull dir, ni amb aquest 30% de fracàs oficial, al voltant del 30%, ni amb aquest suposat èxit que en realitat no tenim clar que ho siga tant. Només cal referir-se al que comenten els empresaris respecte a quin tipus de treballadors necessiten o quin tipus de quadres mitjans. Només hem de sentir el que diuen els professors universitaris quan parlen respecte a com els venen els alumnes a primer de carrera per veure les carències tan fortes que tenen els nostres alumnes. En fi, que d'alguna manera el que tenim en comú tots els professors que ens apuntem, crec, és que volem construir o reconstruir una organització de la secundària que estiga més d'acord amb les demandes, amb les necessitats, amb les exigències dels ciutadans del segle XXI. Perquè som conscients que aquest sistema en el qual treballem, aquesta organització, ve del segle XIX, l'hem heretat del segle XIX, per a unes finalitats del segle XIX.
selectives socialment, etcètera, etcètera. Però en el moment en què tot l'ensenyament és obligatori, tot l'alumnat està, o sigui, tots els joves espanyols, en aquest cas, estan obligats a anar a escola, pues resulta que els hem de donar una resposta que no cap amb, que no poden donar-los amb els instruments organitzatius que hem heretat des de fa 150 anys, que és quan se va crear la secundària. He de dir que la secundària oficial que es crea en Espanya sempre ha anat acompanyada paral·lelament d'iniciatives de reforma d'aquesta organització. I això és curiós. Als 150 anys hi ha hagut moviments de renovació pedagògica, anomenats moviments de renovació pedagògica, que qüestionaven el sistema oficial, que simplement vos diré que venia de les disposicions organitzatives dels jesuïtes. En fi, que ens trobem en comú amb unes idees que volem dur a la pràctica de forma més o menys semblant, que coincidim en treballar professors, col·laborar el professorat, és a dir, en les nostres aules fem que el professorat col·labore, això que anomenem ara coensenyament, la codocència. Intentem integrar matèries. Pensem que la distribució en matèries està obsoleta, no reflecteix la cultura en l'actualitat, transmet una visió fragmentària del món i cosificada del coneixement. Ja aprofundirem en un altre moment respecte a aquestes coses. I, per tant, fusionem, integrem les matèries i allarguem els temps de treball. Manipulant el temps, allargant els temps de treball, aconseguim fer coses que fins ara en la secundària només es podien fer fora de l'horari escolar i forçant els horaris escolars. I el professorat treballant fora del seu horari i fent hores extra. Així és que aquestes tres bases, aquestes tres idees bàsiques, portades a la pràctica de diferents maneres en diferents centres, crec que li donen unitat. Curiosament, la conselleria en aquest curs ha adoptat allò dels àmbits. Crec que s'ho ha fet molt bé. La idea, almenys, la pràctica, ja no sé. Perquè la paraula clau així és a la pràctica. Des de Capgirem, crec que no ens agrada la paraula expert. No ens agrada que vinguin els experts a dir-nos com hem de fer les coses. Si alguna cosa té de positiu, estem anomenant el moviment, és que partís de les pràctiques. És a dir, els professorats necessiten conèixer les pràctiques dels nostres companys. Necessitem plataformes per a posar-les en comú, per a criticar-les, per a aprofitar-nos d'elles, per a decidir què ens interessa d'elles i què no. Però el que coneix la pràctica és el professor. Crec que en la història... Sí, digues, Maria. No, que està... Que aprofitant el que dius, Francesc, que moltes vegades el professor busquem intercanvis en centres fora el que es diu anar-te'n d'un intercanvi a Noruega per a veure allí com es fan i no tenir la possibilitat d'anar al centre del costat, que a vegades estan fent experiències, estan fent pràctiques molt interessants i no les coneguem, és a dir, no tenim aquesta xarxa de centres creat en què siga fàcil i accessible el poder conèixer què està fent el company de l'institut enfront on treballo jo. I això és una de les coses que des de Capgirem pensem que hauríem de buscar, és a dir, aquesta connexió entre centres. Exacte. I en això estem. Com es fa una xarxa de centres que sigui efectiva, que compartisca la informació de forma efectiva i útil? No ho sé, estem en marxa. Exacte. Intentarem fer-ho. Se m'ha anat el fil. Estàvem parlant de Capgirem, les bases que... La paraula clau de la pràctica. Exacte. Que fugim del concepte de l'expert que ve a explicar-nos com hem de treballar, perquè si saben com es treballa som els professors. I els professors treballen d'acord amb les condicions en què se'ns permet treballar. Fins ara el professorat de secundària ha pensat sempre, o normalment, en els termes dels 55 minuts que se li donava. I en termes de matèria. Soc professor de la matèria X que treballa 3 hores a la setmana o 2 hores a la setmana amb els 2 alumnes. I en funció d'això, la teua autopercepció professional ve donada. És a dir, jo què puc fer així? Pues puc fer aquestes determinades coses, que normalment van lligades a les activitats pròpies d'un llibre de text. Encara.
quan li donem al professor temps per a treballar, el professor necessàriament, no cal que sigui cap expert ni hagi estudiat un màster en pedagogia, el professor busca la manera d'omplir aquestes hores i li apareixen noves preguntes. Aleshores, del que es tracta, el que aspirem, és a que el sistema educatiu, l'organització del sistema, facilite cada vegada més, se faci més flexible. Espanya és el país que té un sistema educatiu menys flexible en Europa. Aspirem a que es permeta que avancem en aquesta idea d'anar integrant coneixements, d'anar ampliant temps de treball i anar fent que el professorat col·labore. Imaginem-nos què passaria si tota la potència que hi ha en un centre les decenes de professors amb formacions diverses, històries diverses, que ens trobem allà, en comptes d'anar cada un a la nostra, en el nostre espai de temps, col·laborarem en produir coses, en produir coneixement, en reconstruir el coneixement a les nostres alumnes. Diguem que la concepció del centre seria molt diferent. Sí, i en tot això doncs, hi ha una sèrie de factors que tampoc no... que no depenen de nosaltres i que a vegades hem de lluitar contra ells, com són, per exemple, l'estabilitat de les plantilles. Nosaltres sempre ho comentem, que aquesta cultura, aquestes connexions s'estableixen tinguent un conjunt de professorats que porten temps, que treballen conjuntament, que enceten projectes, que això són projectes que duren, o sigui, necessiten un temps per a posar-se en funcionament i la estabilitat, en aquest cas la inestabilitat de les plantilles, doncs no ho facilita. El que comentem, decisions administratives que no depenen de nosaltres. Ara, en aquest cas, la resolució del 29 de maig va permetre l'organització en àmbit primer de l'ESO. Fins ahir hi havia una resolució anterior que permetia, com un instrument de transició de primària a secundària, establir aquesta organització, però ho deixava un poc a la voluntat dels centres. I quan diguem a la voluntat dels centres, és a la voluntat dels equips directius, que aposten per aquesta forma d'organització o no. Per tant, podies trobar-te en un centre en què l'equip directiu, pensant que era una bona pràctica per al que comentàvem, per ampliar el temps de treball, perquè és de les coses més interessants, per a integrar matèries i que el coneixement sigui més global i buscant major integració, ho decidien implantar i apostaven en dir que el seu projecte de direcció per aquest canvi. Si no, no. Això en la resolució del 29 de maig canvia, es posa que per a tot primer de l'ESO és la nova organització, i nosaltres des de Capgirem ho valorem positivament, tot i el que hem comentat, totes les dificultats de que aquest curs complicat, però sobretot perquè es crea aquesta nova cultura de que el temps de treball no necessàriament ha de ser de 55 minuts. I quan el professorat té més temps, es veu obligat a dir què faig en aquest temps, és a dir, quines altres activitats puc fer més enllà, perquè un alumne 55 minuts de classe magistral, anem a dir, doncs més o menys se la pot aguantar. Però ja us dic, dues sessions de 55 minuts, no. Aleshores, el professorat es veu davant la necessitat de dir he de fer coses diferents, he d'introduir pràctiques diferents i amb eixes estem en este moment. Per tant, el que comentem, que hi ha una sèrie de factors doncs, que a vegades no depenen de nosaltres com a professors, val? Però que formen part de la pràctica. Exacte, però formen part de la pràctica i els hem d'assumir. Clar, incideixen en les nostres classes. Qualsevol decisió que pren un polític afecta la nostra pràctica. Qualsevol decisió administrativa que comentava Maria m'afecta la pràctica. Que no tinc allà un conserge en el meu institut des de fa 10 anys fixe, ni no fixe, és a dir, que no hi ha conserge ni hi ha administratiu en la finestreta, afecta la meva pràctica. I no us contaré casos concrets, però tots podeu recordar coses paregudes. Que els modes de formació, com es forma el professor, afecten a la nova pràctica. Enteneu? És a dir, que al final, quan parlem de pràctica, no sols estem parlant de les decisions que podem prendre en una organització determinada, que no decidim nosaltres sols, sinó que depenen de molts altres factors. I que, per tant, el professorat necessita incidir en ells.
Fins ara no ho hem fet. És a dir, no tenim organitzacions, no tenim plataformes professionals que analitzen, que parlen davant de l'administració o que siguin un interlocutor social que expliqui el nostre punt de vista respecte a l'educació, respecte a les decisions que es prenen sobre educació. I pense que això podria ser una altra finalitat del CapGireu, això, és a dir, construir aquesta plataforma. Com es fa? No ho sé tampoc. S'haurà d'anar posant en marxa, però crec que és un objectiu cada volta més perentori. És tremendo que en un moment com ara, que s'està discutint una nova llei educativa, no hi hagi plataformes de professors que diguen el que ocorre, el que volem, el que desitgem. No n'hi ha. Ho decideixen els polítics, no se sap a quins assessors, no se sap molt bé, però la nostra veu, que treballa massa davant de nostres alumnes i de les famílies, no té presència pública. No som ningú, no som rellevants. Sempre hem sigut un instrument al servici de l'administració, aspiren a que actuem com a titelles, però crec que arriba un punt en què ja ha de deixar de ser així. Si volem realment respondre a les exigències del que diu la Constitució, desenvolupar la personalitat dels nostres alumnes, que és la finalitat que hi ha en l'article 27 assignada a l'educació. Per a fer això, necessitem manipular l'organització, que ens permeta manipular l'organització en funció dels nostres interessos. Quan parlem, per tant, i anem acabant, quan parlem, per tant, de les pràctiques i veiem que la pràctica no és sols el que decideix el professor un dia en la seva aula, sinó que afecta a molts més elements, resulta que toca que ens preguntem per coses que poden ser temes de pròximes sessions de CapGirem per anar creant això que vols dir que és la plataforma professional. Per exemple, s'ha imposat enguany la resolució d'estat del 29 de març que comentava Maria, que implanta els àmbits en primer d'ESO. Però algú està veient què està passant, s'està implantant o no s'està implantant, és objecte d'un nou passe gremial, és a dir, se fa com si s'aplicara però no s'aplica. Quins problemes hi ha? Està havent codocència? Està havent integració efectiva de les matèries? O no? No se sap. No n'hi ha ningú instrument, crec que oficial, que estigui analitzant això. Per tant, crec que és una funció del professorat analitzar què està passant i informar, en aquest cas, a l'administració i a la resta de la societat de què està passant i què no. Per tant, possible tema per a enguany de CapGirem. Què està passant en la introducció d'aquesta. L'altra, la que comentàvem abans, com es fa realitat una xarxa de centres? Seria un altre tema possible que està ahí pendent. Tot el món parla d'això, de la xarxa de centres, treballar en xarxa, sí, és un tòpic, però ningú fa res per posar-ho en marxa. Això requereix una certa infraestructura, qui s'encarrega, qui ho coordina, etcètera, etcètera. Exacte. Altre tema, comentàvem, no?, els llibres de text, perquè des de CapGirem sempre hem de fer que allò realment interessant, quan començàvem a treballar, en aquest cas per àmbits, o quan canviem l'organització, no necessàriament per àmbits, quan es canvia l'organització, és que el llibre de text no siga l'instrument de seguiment de les classes, sinó que és una ferramenta més de les moltes que tenim per accedir a la informació. De fet, el llibre de text no és, diríem, ni siquiera la ferramenta més enriquidora de coneixement. Tenim moltes altres. De fet, quan anem moltes vegades a consultar informació per a buscar, la consultem en les xarxes. Per tant, introduir, clar, però els llibres de text, quin paper tenen encara avui en dia? O sigui, quin paper tenen en el sistema? I, a més, les editorials continuen en la producció de llibres de text, per exemple, ara en els àmbits també doncs, hi ha editorials que s'han interessat per a ràpidament treure un llibre d'àmbits, de com ensenyar en un àmbit. És a dir, quin paper té realment el llibre de text avui en dia en les aules quan canviem aquesta organització? Ens podríem replantejar. Sí, sobretot des del punt de vista de que la conselleria paga com a únic material els llibres de text. No considera material altres coses tan interessantíssimes per a fer classe com novel·les o tabletes informàtiques. Això no entra dins de la categoria de material escolar. L'únic que entra Exacte. En xarxa de llibres són llibres de text. I això condiciona el tipus de material que s'utilitza a les aules. I sobre això hauríem de pensar bastant. I si vols... Sí, vale. I per acabar, no ho sé, altre tema que ara que estem en línia
ens plantegem és les noves tecnologies, el que ja no noves, les tecnologies de l'educació, que és un tema que el Jerem també el té, és una pregunta de volem treure-lo i parlar-lo, és se'ns demana que treballem més alumnes, que ensenyem una competència digital que després no tenim instruments moltes vegades per a fer-ho. Parlem de la incorporació de programes que moltes vegades el tipus de plataforma que vols treballar i tot doncs no està autoritzada per conselleria o no, o diguem, no són legals des del que considera la conselleria. Val? Parlaríem ferramentes de Google, com la que estem gastant ara, però després com són les ferramentes que el nostre alumnat, quan acabe la secundària, segurament usarà. Per tant, no treballar-les a l'aula, estem deixant de costat una realitat que després van a trobar-se. Sí, això planteja problemes, que són els que diu la conselleria, però també hi ha maneres d'afrontar-ho des del nostre interès que superarien el problema del tràfic de dades. Per a experiències de centres per a superar això. Tanmateix, com que no hi ha una plataforma en la qual puguem comunicar-nos respecte a formes d'afrontar aquest problema, doncs no el coneixem i ens quedem amb les ordres de la conselleria i les confusions que creen. Que estigui desconnectat a aules durant un cap de setmana és un greu problema. Afecta la nostra pràctica. I crec que ho podem deixar així. Ja. Sí. Molt bé. Ha sigut molt interessant. No sé si teniu alguna pregunta, els que esteu a l'altra banda. Si voleu fer-la pel xat, o diu el vostre nom, si voleu, podeu dir el vostre nom pel xat i ja vos dic, mira, però si activeu-vos el micro, si voleu fer-ne alguna. O si no la farem, però, si no la farem des d'ací, que ací des de estem fent el curs des de la seu del campus del COI, de la universitat, que ens va ser dit a la coordinadora per valencià a la Universitat del Campus del COI. I si també tenim alguns professors que poden fer preguntes. Llavors, em faig jo una, perquè com que tinc una miqueta de temps, a veure qui dels dos sap contestar-la. Va, a veure qui dels dos. A veure, mira que mira. Ah, va. Hola. Francesc, podem preguntar directament? Ai, sí. Espera, tu qui eres? Espera. Francesc, és que no sé com activar la càmera. Som molt sompo i no sé com activar-la. Ah, dic-me el nom. El teu nom quin és? Francesc Gascó. Ah, mira, ui, ja t'ho conec, pregunta el que vulguis, sí. Mira, primer que res, donar-vos les gràcies perquè la veritat és que coincideix moltíssim en les vostres maneres de fer les coses i de dir, jo enguany estic fent àmbits en primer d'ESO, sí que m'ha tocat a mi posar-me les piles i doncs, agafar tota la biografia. Bueno, vaig a la pregunta, que si no m'estendré massa, i no és el cas. A veure, jo també de vegades trobo que la conselleria no ens facilita massa les coses pel que fa a les coses legals, tema Google i altres. Penseu, l'altre dia estàvem parlant en classe, altres companys que fem el mateix, per exemple, en la preavaluació. Creieu que podria, d'alguna manera, pressionar-se als que s'encarreguen de treballar amb l'Itaca docent perquè a través del correu d'Itaca docent puguem enviar documents als pares, igual que els fem correus avisant-los del que siga? Penseu que podria ser una bona eina, per exemple? Sí, si la necessita, segur que és bona. Està claríssim. Vull dir, el problema és que qui és el nostre interlocutor? A qui li ho diem? Entens? Exacte. És que jo no sé com dir-ho, dir perquè ara que estem molts professors i professores així connectats, això que has dit tu, abans teníem la xarxa d'un entretants, de la qual jo també era membre, sí. I va, ara està conforme està, perquè pel tema de les webs. En fi, no sé què penseu sobre el que vos acabo de dir. Com, perquè, clar, amb el tema de la legalitat, ara hem hagut d'enviar la preavaluació als pares en el meu institut, a Viar, i clar, jo no volia enviar-ho per paper, perquè sembla una barbaritat enviar aquests informes. I clar, si tinguérem una eina legal i segura dins de la conselleria, pot ser... Jo vaig pensar en això, en que es poguessin incloure correus a través de la plataforma d'Itaca docent. Pues segurament del que comentava Francesc, de que aquesta és la realitat que la veguem els professors que estem a l'aula, aquesta necessitat és la que possiblement des de l'administració no hem vist que aquesta necessitat és una necessitat real i per tant és el que comentem de dir que la veu del professorat s'hauria de sentir per a que aquestes eines que s'estan gestionant, com les aules, en Itaca i tot,
tinguera realment les ferramentes que a nosaltres ens fan falta, com la que comentes, que en la que comentes ara, de poder enviar documents a l'Espanya. Però el que diu Francesc, no tenim aquesta plataforma de comunicar-nos amb l'administració per dir aquestes necessitats. Però jo penso, la meva aspiració seria de crear alguna cosa pareguda, eliminant tots els defectes que tenen, els col·legis professionals, de metges o d'advocats. Per a mi crec que això és una qüestió pendent de construir. I hauríem d'anar pensant en això. Fins ara no hem vist la necessitat de crear aquest col·legi perquè no ens considerem uns professionals. La nostra professió és una pseudoprofessió fins ara. Ja vos deia, som titelles. Ningú espera de nosaltres que pensem res creatiu, que no fabriquem res. Però crec que ha arribat el moment d'acabar amb això. És a dir, des del moment que n'hi ha temps per a que construïm coses, construïm coneixements, alternatives a la forma d'organització tradicional, estem en condicions de demanar moltes més coses que fins ara no ens feien falta. Ara, qui ho demana? No tenim res construït. Gràcies. Podeu fer alguna pregunta més? Algú? Si voleu fer-la, doneu-vos a conèixer o... Estic al xat, eh? Llavors, la fas jo? Sí. Tenim algú... Mira, algú volia preguntar? Bueno, vosaltres dos, com veieu, des de la vostra experiència, bueno, vosaltres ja fa temps que esteu treballant per àmbits, no? Però així, els comentaris que vos arriben de companys d'altres centres, com veieu que està tractant-se tot el tema dels àmbits? Penseu que, en general, la gent està aclarint-se, està entenent el que és, o cadascú fa un poc a la seua el que pot? Com ho veiem? Cadascú fa a la seua el que pot. Exacte. però és de veres que hi ha molt d'interès, crec, generalment se nota molt d'interès, per part de molts professors, d'intentar treballar d'una altra manera. Jo ho veig. Ho veig en el sentit de que me criden dels tefires i de centres per a que faça de ponent i vaig a explicar-los això. I a Maria també, i clar, estem en contacte amb molts centres. No ho hem planificat, però és així. Exacte, i hi ha molt d'interès de conèixer experiències a companys que demanen de conèixer l'experiència, per exemple, del nostre centre, el Font de Sant Lluís, però també d'altres centres, i també molt d'interès de contar com està anant este primer trimestre, com s'han organitzat. I això és molt interessant, de que hi ha un conjunt de professorat que està implementant una nova manera de fer a les aules de forma majoritària al territori valencià i que tenen molt a dir, és a dir, de com ha anat la implantació des de l'inici de curs, en les dificultats actuals, però com estan desenvolupant, com estan coordinant-se al seu centre, com se senten de recolzats, com no... el paper dels altres companys, d'altres, tot això està generant una quantitat de coneixement professional que hauríem d'aprofitar. Jo, de tota manera, veig una cosa. El tema de la codocència no està tratant-se com Déu mana. Segurament perquè els equips directius no estan acostumats a això, els ha sonat raríssim, no han tingut temps de preparar-ho, ningú s'ha explicat com fer-ho, i resulta que en molts centres no hi ha codocència, o hi ha la mínima. I crec que això és fonamental perquè funcionen bé els àmbits. Perquè no és igual que un sol professor de la seva especialitat ensenyi dues assignatures més a les quals no s'ha acostumat, que no que col·laboren professors en la mateixa aula venint d'especialitats diferents. Enriqueix moltíssim la pràctica. I com que no hi ha tradició, els equips directius no ho han sabut fer o no han pogut fer, no ho sé molt bé, depèn dels casos. I ahí veig un problema. Però és una percepció personal, o sigui, no hi ha investigació ni hi ha estudi. D'ahir venia la proposta que feia de que enguany dediquem un capgirem a veure què està passant realment per ahir, què està passant, i prendre nota sistemàtica i explicar-ho a qui pren les decisions, que és l'administració. Volia preguntar jo per l'avaluació. L'avaluació, el tema... Tenim una pregunta des de la sala, A veure... La pregunta en concret és que hi ha molta gent preocupada pel tema de l'avaluació, que quina nota han de posar, si és una nota grupal d'equip, els xiquets...
avaluem per rúbriques, però hi ha preocupació per part del professorat i d'alguns pares. Com poden gestionar això? Jo entès la pregunta. Sonava mico. Sí, sí, l'avaluació sempre és la pregunta. A veure, nosaltres, si la resposta administrativa diríem que s'ha de posar una nota per a cada assignatura que forma l'àmbit. És a dir, no se posa una nota conjunta perquè continuen apareguent les assignatures per separat. Però, evidentment, hi ha una nota, podríem dir, compartida. Que, per exemple, quan s'està treballant en l'àmbit, el tema de la implicació, és a dir, tot el tema actitudinal, que val per a totes les assignatures. Quan estàs fent una exposició oral, que el contingut puga ser d'una assignatura, i a més, doncs, lingüísticament estan les llengües treballant, aquesta nota val per a totes. És a dir, que en l'avaluació, no sé si responc a la pregunta amb la companya, continuem realitzant-se, no dista molt de com ho fèiem anteriorment, és a dir, continuem fent-se exàmens escrits, continua avaluant-se l'actitud, continua avaluant-se tota la procedimental, però sí que és cert que al guanyar en temps de treball més llargs, el permet introduir altres maneres d'avaluar, com pugui ser fer una exposició oral llarga per part de companys que possiblement anteriorment pues, no tens tant de temps per organitzar. Ara, com has guanyat en temps, te dona temps a que cada grupet o cada alumne vagi exposant i això siga una nota més a incloure. Nosaltres des del centre, la veritat, el que diu la companya, com explicar-ho un poc als pares, no hem tingut mai una dificultat en què les famílies entengueren com eixia la nota, perquè la nota continuava així des d'exàmens per escrit, exàmens orals, projectes i activitats, que serien la part del dia a dia que anem fent, i una part actitudinal. Jo voldria deixar una pregunta en l'aire, que no vull que ningú contesti ni retradici en l'aire. Ensenyament secundari obligatori. Quin sentit té que posem nota a alumnes, a xiquets, a joves, que els obliguem a estar en el... L'Estat els obliga a estar en l'aula. Ho deixo ahí, eh? Jo deixo la pregunta. Molt bé, bona pregunta, eh? Doncs mira, estarem atents a quan feu la pròxima trobada vosaltres també, de cap d'anglès o no. Suposo que la fareu digitalment, com tot en aquesta vida. Sí. Esperem, no ho sé, a veure si a l'estiu no ho sabem. Digital. Farem digital. El digital permet que participi molta més gent, és un gust. Sí, sí. La veritat és que nosaltres tres jornades les fèiem sempre presencials i s'apuntava gent de la comarca, però enguany s'apunta gent de jocs de més ajunt, clar, que també té de bo això, no? Molt bé, doncs moltes gràcies, Francesc i Maria. Molt bé, a vosaltres. Gràcies. Adéu. Adéu. Vinga, doncs, si vos sembla, continuem amb la pròxima ponència. Ara vos comento una coseta també de l'organització. Tingueu atents al xat perquè de tant en tant, cada dia, doncs, igual vos demanem que vos identifiqueu, que poseu el nom del vostre centre per a comprovar que esteu connectats. Que no ho ha anat a berenar o a escoltar, això ho demana des del CEFIRE. Per tant, estigueu atents, quan us ho digueu, poseu el nom i el centre. Bé, ara canviarem de tema, però és un tema també molt interessant, i és que tenim així amb nosaltres a Dolors Pérez, que és una companya de l'IES Serra de Mariola, de Muro, que es parlarà d'un tema que ella domina molt bé, perquè ella és de les poques expertes que tenim sí, sobre el mindfulness, no? Sobre l'educació emocional. Per tant, ja vine i que porta molt de material, a veure com el pots col·locar en temps. Vas col·locant-ho tot. Vas a col·locar-te perquè t'ho deixis. Si tu col·loca el que he comentat en Diana, és per que jo puga obrir el meu geniali i a més que em puguen veure a mi. Val? Sí, sí. Però potser és fora, no? Ah, mira, ja està. Allà està, sí. Ho entenc. Sí. Col·loca-li tu perquè la ves que no ella. Sí, perquè he comentat abans. La ves que no ella? Sí, el que havíem dit. Obrim ja el que és el meu geniali i després també que puguem veure. En xicoteta, tu? Sí.
És que jo preferís que més bé. Tot i que portem així mitja cada tapa, però... Entrevista, sí. I jo així també veig el meu geni allà, no? Sí, sí, tu també el veus allà. Vale, vale. Va passar les pàgines i tot en el ratolí. Entrevista, ho veus allà. Anem a provar, a veure. Que es veig més gran perquè és que no es veu, però pràcticament res. Perquè no sé. Jo s'ho està veient sent més gran. Ara veiem així a tota la gent que està participant. Sí, llavors no es veia. No. Hem de... I si tanquem la finestra per a no veure els participants, no? No sé. Oh, mare meva! Bueno, en teoria el veuran a tu. Sí, podem... Fijar... En aquest sentit, si poseu el... I la de tu presentació, que és on es veurà tot el que ja presenté a, sí, a la pantalla del portàtil. Va, si vols ho obris ja i posem ja... Exacte, clica ahí, sí. Perquè ara hi hem de posar en... A veure si apareix ja en presentació, no mos apareix en edició, no es maneja tot. No sé si estan sentint des de casa. Sí, sí, estan sentint. Sí. Vale, perfecte. Sí, doncs aleshores posa ahí en presentar. Sí, és que si mos apareix en edició, igual... La liem. Sí, igual la liem ahí, comença a començar. En teoria li... Presentar. Sí. Sí. I perquè no es fa la liem. I perquè no mos presenta. És la que dic, però ara no. Igual estava preguntant això. Vale, actualitzem, sí. Sí, si ho actualitzem, igual... vale, ahí estem. Sí, perquè ara jo ja passo d'ahir. Vale, ja vas passant. Hi ha un vídeo. Entonces, així no ho veuran així a gran, vale? I si no, si poses ahir, ho veuran a tu, ho hauríem veuran a tu un xicotet. Vale. Entonces, no sé com llevar-los. I si es preguntem, què preferixen? Preferixen veure les dues coses? Normalment a tu el sentiran. Jo crec que val la pena que siguin gran. I que ves ben la presentació. La presentació, va. Va, sí. Perquè és que si no, també mos apedrai un poquet. Val. Bé, perfecte. Minimitzar, gran. I ves passant. Jo el sentiré després, ja si vols, quan acabes en la presentació, val? Minimitzes això, entres en el Chrome, ahí. Sí. I el fixes a tu i ja te'n mismo a la pantalla principal. I si tenim algun dubte diré, Diana, soc... Sí, estadística. Val? Només això i el dic en la presentació. Val, sí, val. Aleshores ells no em veuen, però el bé, millor, sí, que ho vés en gran, perquè si no també sí, igual es perd un poquet tot. Sí, sí, sí. I també pues, és una pena. Bueno, companys, companyes, no us veig perquè hem preferit que aparega sobretot la presentació per a poder treballar millor i que vosaltres pugueu seguir-me d'una manera més continuada. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a la coordinadora pel valencià de l'Alcoià i del Contact, a totes les entitats que fan possible aquest encontre d'ensenyants i, com no, al meu company, Francesc Gisbert, perquè m'ha donat la possibilitat i el plaer d'estar així amb tots vosaltres parlant-vos d'emocions i del projecte que el meu institut, Serra Mariola, de Muro de l'Alcoi, amb moltíssims companys anem a treballar per al present curs. D'acord? Vinga, doncs anem a començar perquè el temps ens tira damunt. El projecte porta per títol l'Arbre de les Emocions i d'ahir passarem també a fer un protocol d'intervenció en Mindfulness. Mireu, la segona diapositiva té les 13 projeccions que anem a veure. Per tant, no vaig a detindre'm ara a explicar-vos l'índex perquè preferís acabar amb una pràctica que serà molt més interessant. D'acord?
Bé, de tota manera, això, com és un geni allí, després, si teniu intenció d'accedir a ell, podeu accedir perquè jo ho he posat en la xarxa. Comencem assenyalant o parlant d'aquesta cita, A Wandering Mind is an Unhappy Mind. Aquesta cita ja va aparèixer en la revista Science en l'any 2010 i és una realitat. Realment, si nosaltres ara ens parem a pensar on està el nostre cos, per exemple, ara, en aquests moments, el nostre cos sempre està en el present, però on està la nostra ment? La nostra ment fluctua, va del passat al futur. I quan ens quedem anclats en el passat, quan ens tenim la nostra àncora en el passat, l'únic que fem és crear-se episodis depressius. Per contra, si ens anem al futur, podem organitzar-se, podem tindre projectes de futur, però el problema es produeix quan aquests projectes tenen unes expectatives tan altíssimes que no arribem a aconseguir-los, a realitzar-los. Per tant, se'ns poden crear quadres d'ansietat, d'estrès, etc. etc. Què penseu que els passa als nostres alumnes? Què els passa als nostres adolescents? Penseu que nosaltres realment tenim ja un recorregut de vida, ells no el tenen, però també pateixen el que acabem d'explicar. Aquesta ment a voltes està molt perduda i es queden també enganxats com una llapassa al passat, moltes vegades, i també moltes altres es fan unes projeccions de futur que després van a estressar-los perquè no ho poden aconseguir. Per tant, ens trobem amb uns adolescents en l'actualitat, en les nostres aules, amb una atenció dispersa, una desmotivació generalitzada. Això fa que augmenten les conductes pernicioses. També, lamentablement, assistim a una sèrie de conductes addictives. Algunes d'elles comencen a desenvolupar-se en l'època de l'adolescència. El despertar sexual, estem notant que cada vegada és més primerenc. Tenen una fortíssima pressió per part de les xarxes socials. També això fa aquestes xarxes socials que tinguin moltíssimes influències de youtubers i a partir d'ahí desenvolupen conductes imitatives i, per altre costat, en alguns casos també manifesten carències afectives tant en l'entorn familiar com en l'entorn escolar com en l'entorn de les seues relacions afectives. Lamentablement, hi ha una pèrdua de valors generalitzada en la societat actual. Què fem, companys i companyes? Ho deixem així? Fem algo des de l'escola? Penseu que l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, assenyala que l'adolescència és el període de desenvolupament i creixement del ser humà. És superimportant perquè l'adolescència és la base, és el ciment dels fonaments per a després poder desenvolupar-se com a persones que siguin sociables i que siguin vàlides en la societat que realment estem portant endavant. Aleshores, serà un deure de l'escola, dels equips directius, de les institucions governamentals, de les famílies, de tota la societat, donar-los a aquests alumnes unes ferramentes importants per a poder posar solució a tots aquests problemes que acabem d'enumerar. Què està demanant l'escola del segle XXI? Aquesta escola ha de canviar, com molt bé estaven apuntant en la ponència d'abans els companys de Capgirem de l'ESO. Gestionar la incertesa i la por en temps de pandèmia que estem vivint és importantíssim. No podem obviar el que està passant. No podem quedar-se només en els continguts acadèmics. Això s'ha de tractar a l'aula. També és important entendre els processos de dol, perquè molts dels nostres alumnes han tingut, estan tenint i tindran pèrdues en les seues famílies ara més que mai. És important també reduir l'estrès que molts dels nostres adolescents manifesten. Importantíssim treballar aquesta ment que va deambulant, focalitzant la seva atenció. És del tot necessari que tinguin una autorregulació emocional. També devem ajudar-los a cultivar l'amabilitat i el respecte, que ja ho fem, però no podem oblidar això. Tot això
es treballarà en benefici d'aconseguir un benestar psicològic, de crear un bon clima d'aula que ens beneficiarà per a tots i d'aprendre a ser feliços, perquè mireu, companys, companyes, realment la felicitat és la gran assignatura oblidada, val, en l'escola. I la felicitat també es pot ensenyar a l'aula. Com podem aconseguir tot això? Què podem fer per a poder donar-los unes ferramentes, un suport al nostre alumnat? Podem utilitzar el mindfulness. I què és el mindfulness? Pues anem a veure si podem connectar este vídeo. Val? I a veure si... How much of your day is spent on the bottom? Doing things without actually being aware that you're doing them. In the shower, do you feel the water splashing over your body? Or is your mind somewhere completely different? When you're eating, do you actually taste? Walking down the street, do you see and hear what's going on around you? Or are you lost in the fog? So often we sleep all through our life on autopilot without being fully awake to what is actually happening. Mindfulness expert John Kabat-Zinn once said, mindfulness is being alive and knowing it. Without noticing the small details of our experience, things we would normally rush past, connecting us with the raw experience of each moment as it happens. When we do this, life feels brighter and fresher. Bye. Evidentment, aquesta és una bona opció i és la que jo vull compartir amb tots vosaltres. Els protocols en mindfulness poden ajudar a treballar tot el que hem comentat abans i que els nostres alumnes puguen tindre unes ferramentes que podran fer ús d'elles quan realment es faci falta. Hem vist un vídeo il·lustratiu, el teniu subtitulat en català, però anem a explicar un poquet què significa la paraula mindfulness en si. Realment, mindfulness és la traducció de la paraula sati. Sati és una paraula que ve del pali, una llengua indoeuropea. I a l'hora de traduir mindfulness a la nostra pròpia llengua, podríem traduir-ho com atenció plena o consciència plena. Dins de les tradicions meditatives mil·lenàries, podem assenyalar que China Han assenyala que el mindfulness és la capacitat que t'oferís a l'hora que tu sigues conscient de que estàs viu i pugues disfrutar-ho. Però realment la persona que apropa a Occident el terme de mindfulness va ser el doctor emèrit Jon Kabat-Zinn quan l'any 1979 ell posa en marxa uns programes de reducció de l'estrès en la clínica universitària de reducció de l'estrès en Massachusetts. Ell fou el primer que introduí el mindfulness en sanitat i a hores d'ara el mindfulness s'ha escampat ja per tot arreu, està utilitzant-se en educació, està utilitzant-se també en el món dels negocis i allò important és aconseguir que cada vegada es faci més ús d'ell. Realment el doctor Kabat-Zinn defineix el mindfulness com la consciència que sorgeix quan tu realment et fas conscient del moment present en el que estàs vivint, en el que estàs en aquest moment, sense emetre judicis. Per altre costat, també voldria compartir la tasca tan important que està fent el psiquiatre Javier García Campayo. Ell és el director del màster en Mindfulness que començà en l'any 2013 per la Universitat de Saragossa. I Javier García Campayo ens presenta el mindfulness com una ferramenta que tothom té. Simplement el que hem de fer és saber aplicar-la, fer ús d'ella i utilitzar-la quan realment ens faci falta. Això és el que estem intentant en el Serra Mariola. Vale.
Bé, quins programes en l'actualitat estan fent-se arreu del món? Hi ha moltíssimes coses interessants. Per exemple, des d'Anglaterra, el programa Mindful in School Project és un programa que està impartint-se ja en més de 370 escoles. Està reforçat també per l'institució Oxford Mindfulness Centre. Estan fent moltíssimes coses interessants i farà 2 anys en el mateix Parlament Britànic es decidí que els polítics també havien de fer cursos de mindfulness. Un altre programa que a mi m'agrada moltíssim és el de l'escola americana Mindful Schools. Aquesta escola porta ja des de l'any 2005 fent coses al voltant del mindfulness i així podeu veure, no?, com ells ja tenen implementat tot un currículum per a adolescents en totes les activitats per a poder implementar-lo en cada curs escolar. Què està fent-se a nivell nacional? A nivell nacional hi ha coses interessantíssimes, hi ha moltíssim, simplement he seleccionat 3 programes. El programa Aulas Felices està fent-se en la comunitat d'Aragó. És un programa que combina mindfulness amb psicologia positiva i està portat endavant per Ricardo Arguís i el seu equip SATI. Un altre programa superinteressant és el que està portant-se en Catalunya i en altres comunitats autònomes, imitant ja el que es fa a Catalunya, és el programa TREVA, que està dirigit per José Luis López González. Després també tenim el programa de Pilar Aguirre, anomenat Escuelas Despiertas. Aleshores, podem comprovar que hi ha moltíssima cosa interessant, molts companys que estan ja implementant-ho tant en primària com en secundària. En 2 comunitats autònomes, Castella-La Mancha i Canàries, ja està també dins del currículum i, en fi, cada vegada això va més. Què anem a fer nosaltres en el Serra Mariola? Què hem fet ja? Val? I on podem realment ubicar aquests programes? Ens fa falta un marc legal per a poder utilitzar aquests programes, ja que realment l'èxit seria introduir-los en el currículum. Com podem fer això? Molt fàcil. Podem fer-ho mitjançant el PAM, que és el Pla d'Actuació per a la Millora. Val? Aleshores, els alumnes, des de l'any 2017 del Serra Mariola, van començar a realitzar activitats, sobretot en sessions de tutoria, per a millorar el seu benestar psicològic. Què anem a fer ara? Vaig a passar este vídeo, bueno, pues el pose. A veure si es pot. És que és un poc llarg, la curtarem, d'acord? Bé, este vídeo és un vídeo il·lustratiu de coses que s'han fet ja en el Serra Mariola, val? Anirà passant un poc de pressa. Quan farem això? Molt bé. Quan tornem
Bé, mireu, no ens dona temps de veure-ho tot perquè realment jo vull acabar fent una pràctica de mindfulness amb tots vosaltres i aleshores, bé, doncs simplement un poc perquè tingueu una mostreta de què hem anat fent en el Serra Mariola i què anem a fer enguany. Com heu pogut comprovar, estos programes o aquestes pràctiques de mindfulness que hem fet fins ara han estat adreçades a grups de reforç, en concret a grups de quart d'ESO, en concret al PR4. Però enguany s'ha decidit que anem a portar el mindfulness a primer d'ESO. Per què? Perquè penseu que en el nivell de primer d'ESO està molt bé començar a treballar tot això perquè després poden tindre una continuïtat amb aquest treball. Però a alumnes de primer d'ESO és molt difícil començar a entrar-los en pràctiques com el que acabeu de veure. Aleshores, va crear-se un projecte multidisciplinar, s'ha creat ja, la gent està apuntant-se, i el que anem a fer serà, durant el primer trimestre, anem a treballar l'arbre de les emocions. Anem a fer un arbre de les emocions. Com? Mitjançant un projecte col·laboratiu. Ara us obriré un Padlet, hi ha moltíssima informació, però jo us l'explique ràpidament. Així s'han sumat moltíssims departaments, però per a donar-vos una pinzellada rapideta, en un primer moment l'objectiu és que els alumnes de primer d'ESO comencen a dibuixar les emocions. Amb qui? El primer pas és amb els professors d'educació plàstica i visual. El disseny estarà a càrrec d'ells. Per tant, com un alumne pot dibuixar la por, l'alegria, la felicitat, la incertesa, com fem això? Bé, aleshores, una vegada que aquests dibuixos estiguen fets, després passaran al departament de confecció i tèxtil, perquè serà allí quan aquests dibuixos es donaran, es confeccionaran. El departament de tecnologia faran l'arbre físic i aquest arbre podrem anar manejant-lo per les diferents aules i tot el material que es treballa podrà anar interactuant i apegant-se i llevant-se de l'arbre. Més coses que farem. Els departaments de llengües es dedicarem a treballar tota la nomenclatura, tot el camp semàntic de les emocions. Departaments com filosofia i religió poden treballar també, o de fet treballaran, la importància de la figura didàctica que té l'arbre. El departament d'informàtica treballarà un vídeo que farà serà enregistrar tot el procés creatiu i a partir d'ahir editarà un vídeo de tot el procés. I alguna que altra coseta més es farà i com podeu comprovar així, en aquest Padlet doncs la gent està també sumant-se a altres iniciatives que es volen fer i que es faran. Bé, una vegada finalitzat aquest projecte de l'arbre de les emocions i que els xiquets hagin sigut conscients de com es poden treballar aquestes emocions i com podem gestionar-les, passarem a un protocol d'intervenció en mindfulness. Aquest protocol en mindfulness es farà durant 8 setmanes i així es treballaran diversos àmbits. Es treballarà el mindfulness a nivell de quins colps a nivell de la teua ment pots tindre, sobretot en l'apartat emocional. Es treballarà el mindfulness a través de les sensacions, el body scan, que és com un escaneig corporal que simplement el que pretén és que els alumnes es focalitzen en la seva respiració, com heu pogut veure en el vídeo, i a partir d'ahí es relaxen. Treballarem el mindfulness caminant, treballarem el mindfulness menjant, treballarem el mindfulness des de la compassió, treballarem també la creació de líders a través del mindfulness i, com no, treballarem el mindfulness des del moment tan complicat que estem vivint a hores d'ara. Tot aquest treball es farà seguint la nomenclatura d'objectius didàctics, continguts, temporització, desenvolupament i estàndards d'aprenentatge. Tot això estarà molt relacionat amb el currículum educatiu perquè la finalitat, ja vos ho he dit abans i torno a repetir-ho, és que realment aconseguim introduir totes aquestes pràctiques o part d'elles dins del currículum educatiu. I per últim,
pues, abans d'acabar, perquè encara no hem acabat, donar-vos les gràcies per estar ahí. Però ara m'agradaria, no sé, Francesc, si tenim temps de preguntes o de fer la pràctica, perquè queden 5 minuts. I mira que ha anat de pressa. Val? Per tant, ens dona temps a tot? Vinga, doncs perfecte. Si queden 10 minuts, a mi m'agradaria acabar fent una pràctica. Després ja donarem pas a les preguntes. Per a que vosaltres pugueu comprovar ara mateix, val? Com es fa una pràctica de mindfulness. I a partir d'ahir... Sí, posa la meva imatge, sí. Ara sí. Sí, posa-la, perquè... A veure. Sí, ai, ai, ai. Ui, ja ve Diana. Sí. Ara ja està, ja es veu, no? Crec que sí, no? Sí, val. Vinga, doncs anem allà. Gràcies, Diana. Sí. Val. Molt bé. Vinga, em veu així, doncs anem allà. Mireu. Això és per a que pugueu entendre que aquestes volves signifiquen els nostres pensaments. Anem a intentar ara que això vagi assolant-se, perquè els pensaments l'únic que fan moltíssimes vegades és estressar-nos. Per tant, com han fet els cinquers de quart d'ESO, adoptem la postura correcta, convide els que estan en la sala a que ho facin també, perquè és tota una experiència. I simplement el que anem a fer és a focalitzar la nostra atenció en, deixant-la en la respiració. La respiració serà la nostra àncora, d'acord? Bé, doncs comencem a adoptar la postura correcta. L'esquena recta, les cames ben recolzades en el pis. Baixem el cap una miqueta, fixem un poquet. I a partir d'ara, tanquem els ulls. I si no esteu còmodes amb els ulls tancats, mireu un punt fix, que també es pot fer això. Inspirarem i expirarem per el nas. Aleshores, el que anem a fer és inspirem lentament per el nas i traiem l'aire molt lentament. Repetim. Inspirem i traiem l'aire lentament. I ara simplement el que heu de fer és continuar inspirant i expirant, disfrutant del moment present. Pot ser que en algun moment algun pensament arribi a la nostra ment. És lògic, és normal. No passa res. Simplement l'observem i el deixem passar. I continuem inspirant.
tornem a la nostra àncora, la respiració. I ara, poquet a poquet, anem obrint els ulls, podem despedir-se un poquet i la pràctica de mindfulness, estimats companys i companyes, ha acabat. I ara, si voleu, a la vostra disposició per a les preguntes. Si no tenen alguna pregunta, podeu, us connecteu l'àudio i la feu, eh? No, no faré preguntes. Si ningú diu res, una pregunta. Va, pregunta. Pregunta. Jo, com que treballem dolors, jo sé que ja s'ha deixat una cosa. Tu has treballat en quart de la ESO, no? Hem fet una pregunta, això. Ah, mira, una pregunta. Espera. Què diu? Ja. On està el de les preguntes? Sí, en quina assignatura o assignatures es fa la segona fase? Quina segona fase? Ui, potser s'està preguntant. Ara que esteu preguntant, eh? No entenc la pregunta. Ah, diuen que el so no està compartit. El so és... Però seria de... Millor de... Perdó, puc preguntar així? Ah, val. Sí, pregunta, no pregunta. Sí. Llavors no m'han escoltat bé. No, em referís que igual soc Maite de Salesians d'Alcoi, de Sant Vicent Ferrer. Perdó, és que he entès que la primera fase es feia des de l'assignatura de plàstica i després tota la fase del mindfulness, les pràctiques de 8 setmanes, no he entès o no sé si es fan des de tutoria o des d'alguna assignatura en concret. No ho he escoltat, això. Val. Mira, possiblement és que, clar, com la velocitat en què has d'explicar-ho tot, és difícil a voltes que quede tot ben clar, no? Aleshores, realment, la importància és tirar endavant el protocol d'intervenció en mindfulness. Això ho faré en tutoria, d'acord? Durant el segon trimestre. Però com els alumnes de primer d'ESO, és complicat que ells puguin entendre, perquè són menuts, quina importància té fer un protocol en mindfulness, és molt important primer fer un treball previ a nivell emocional. Aleshores, a partir d'ahir és quan es crea un projecte multidisciplinar on s'han implicat diversos departaments. Val? I els departaments que s'han implicat, el que van a fer és dissenyar un arbre de les emocions. Això ho farà el Departament de Plàstica, el Departament de Confecció i el Departament de Tecnologia. I la resta de departaments anirem afegint-se a aquest projecte de crear l'arbre de les emocions que després els xiquets podran tindre a l'aula i en sessions de tutoria podrem també anar treballant el món emocional, val? Per aconseguir un benestar psicològic i per aconseguir també que ells vagin treballant les emocions. Una vegada acabat aquest pas previ és quan ja passaríem al protocol d'intervenció en mindfulness, que ja és una cosa molt més concreta i que es farà en tutoria. Molt bé, moltes gràcies. Vale, a tu. Sí, Dolors, no sé si ho has dit, però Dolors, l'any passat tu estaves en quart de diversificació, tutora, i quan estàs en primer de l'ESO en àmbit, que et passes moltes hores amb els mateixos xiquets també. Efectivament, i pues, això també ens permet pues, bueno, per fer coses diferents i sobretot que els xiquets de primer d'ESO puguen beneficiar-se d'aquestes ferramentes que després, al llarg de la seva vida, les podran gastar quan es faça falta. Si es fa falta, les gastaran, però si no es fa falta, no les gastaran. Allò important és que puguen ensenyar-se-ho i que siguin sabedors de fer ús quan es faça falta. Molt bé. Bé. Tenim una pregunta més. Ja ho teniu bé? Molt bé, has complit, Dolors, eh? El temps ha ajustat. Molt bé, molt bé. Sí, m'agrada. Bueno, doncs moltíssimes gràcies i ja està. Sí. Fins a la pròxima. Bé, doncs ara
Si no teniu més preguntes, ara farem un descans de 10 minuts, sí. Val? I anirem assajant amb els ponents que venen després, que podran connectar-se per a veure si va el so bé i tot. Tres, si esteu a casa, podeu descansar, Pengeu-vos unes galetes o alguna cosa així per a descansar, un suc i ara, en 10 minuts, bé, una miqueta abans de les 7, sí, 10 minuts, què serà? Sí, una miqueta, 3 minuts abans de les 7, tornem, val? No dones idees, Francesc, que us engreixarem. Molt bé, vinga. Adéu. Gràcies, el que passa és que vaig molt a pressa per poder... Doncs a mi m'agrada la sensació de que has notat el to correcte, perquè també dic una cosa, si hagués anat molt més lent, igual sí. Penso que no has anat a pressa, vale. Per a mi, però del meu punt de vista. Pues gràcies, m'agrada que m'ho digueu, perquè igual és que tot això ensenya també, perquè la presentació, no l'ha de d'acord, i del teu company... Clar, mira, me'l portes, sempre anem carregant coses, però jo dic, si comença a mostrar i comença a fer... L'objectiu és que no m'agrada molt. Sí, és que està clar això, perquè és al·lucinant els xiquets, no? Al principi és molta joguera, perquè es agarra a risa, a vegades estan despotricant, a vegades no volen fer-ho, mai es obligarà a ningú. Però Francesc, que estic telefonant, agafa'm el mòbil, per favor. Ah, està telefonant. Ai. Si sí, diria que estàs de cara i entren a la pràctica, el benefici és brutal. Des que dius dos anys que ho ha fet en el grup de TR4, és que no saben com millorava el clima d'aula, com ells també milloraven la capacitat d'escoltar-se uns altres, la capacitat atencional. Saps? Aleshores, pues, bueno, jo és que crec molt en això. I per tant, ho transmet amb molta passió perquè m'agrada molt. I fixa't. I també veuràs els... Bé, no és que hi benefici. També veuràs les respostes positives per part de l'alumnat. Sí. O no? Clar, és que... T'ajudarà a dir... Això és el més interessant. I fixa't com, enguany, per a fer un protocol ja des d'una base científica, que ja no m'ha donat temps a explicar-ho, però... Sí que ha de fer-se passant les enquestes, fent abordatge d'enquestes, per a després a veure els beneficis, si s'han aconseguit o no, doncs aleshores la millor manera és començar des de baix. Perquè a més de quart d'ESO, si ho faig en un grup de reforç, la majoria a l'any següent se van a fer mòduls i ja no tenim en el centre. Allà vaig a començar a fer menús i a partir d'ahir després sempre podem fer un seguiment dels altres cursos posteriors per veure com va tot. I a part d'això és que jo crec que els xiquets de primer de l'ESO són els grans, entre cometes, obligats un poc d'aquesta transició de primària a secundària, que se'n fan els nous. Ara, no estic dient que no està tenint del tot, però sí que és de veres que aquesta transició de col, de posar-los d'un col·legi... Continuem parlant de mindfulness.
Sí, em sentiu? Sí, jo et sent. Sí, sí, et sentim. Ara et sentim. Sí, jo estava tot en silenci i no sé si se'm sentirà o sentiré algú o no. Sí, sí, et sentim. Bueno, perfecte. Jo ho he trobat. Volta no tenia altra cosa, lluny sí. Sí, eh? Sí. Sí. És que s'ha una cosa relacionada amb la ioga. Tenia una idea, però no ho havia vist la seva aplicació que pot tenir. Tot això transcendència en l'aula. És que, perquè no m'ha donat temps, però hi ha una quantitat de bibliografia de mindfulness en educació. Bueno, així és que jo me l'ha vingut, a vegades, per favor. Però... Sí. Mira, este és el programa Treva, que m'he comentat. Sílvia, estàs allà, Sílvia? Que Laura? Sí, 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 sí. Ah, val. Bé, sí, estem molt bé, eh? Perfecte. Espera, espera que et busque, a veure on estàs, Sílvia. Ah, val, ja estàs així. Va. Sí, ui, que quins quadres més bonics que tens darrere, eh? Molt bé. Has vist? Quin color més guapet. Va. Vols compartir alguna cosa? Sí, després vull compartir una presentació que he fet un poc per a que... Ah, va. Vull tenir la cara tot el rato. Si vols provar a compartir-la, a veure si està claríssim, perquè sí, Diana Sanos, que és la nostra tècnica, està escoltant-te, eh? Sí, és que normalment jo tinc així al costat posa presentar, però ara no ho trobo. A veure, ah, sí, vale, és una finestreta que té una fletxeta a mà dreta. No. És una coseta, jo crec que també estic igual. Diu, jo sóc Laura, diu Cultura Campus Alcoi està presentant. Aleshores ens han de deixar que siguem nosaltres que presentem. Ah, doncs espera, passeu. Heu de ser vosaltres. Però normalment quan parla algú, quan parleu, ja vos convertiu en presentadors, eh? Sí, però crec que ens heu de posar com a presentadors, ens heu de posar en alguna espècie de rol per a poder presentar. En realitat, si tu eres... Ara sí. Sí, ja això... Si apretes, no anava a dir si que si em diu Cultura Campus, Campus Alcoi està presentant, si cliqueu ahí podreu presentar sí, sí, sí. Tota la teva pantalla, una ventana, no sé. Sí, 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 te diu presenta pantalla completa, finestra o pestanya de Chrome. Sí. Vale. Apretant a Cultura Campus. Uh-huh. I després ja escolta de ti, vore a la persona que està parlant o la presentació, que estic posant ahí en el seu ordinador. Perfecte. Thank you.
Ja està. Molt bé. Laura. Digues. Si vas provar tu, Vinga. Va, jo... va, jo he de compartir. Ara miraré quina és la meva presentació. Bé, res. Va anar tot bé. Vinga, adéu. Gràcies. Laura Barbera Borràs està presentant. Això va fer el referèndum, no? Puc fer una pregunta? Sí. Un programa? Hi ha aules de conversa. Però que es fan online. Però que... A un cine en valencià. Sí, en València estan fent la Politécnica, en el... Sí, crec que és en la Casa de la Cultura o... Sí, que són els dos nascents, la Politécnica, no? Sí, sí, fa la Politécnica. Sí, hi ha un... És així, sí, és així. Sí. Crec que és el de cine i drets humans, no? Així és cine i drets humans. Així n'hi ha un que és de cine i drets humans, que són dos documentals, que comencen el divendres. Això es fa així. No, I després n'hi haurà que cine de... Són tres o bateries. Però això de cine és el que fa el... I el que Este me llamó una paratera. Sí, ya. No tiene que ser una paratera. Pero si no, como busqué yo, el ordenador que eso estaba calentamiento ya. No lo sé. Bien. Pues si no, es claro, ¿eh? Sí, para presentar toda la pantalla. Sí. Si quieren presentar, ahora. ¿Esteu veient tot? Espera que... Què? A veure. ¿Esteu veient tot? Jo veig moltes cares. No, de moment no. Vale. Però espera't. És un camí perquè ja tenia el destí, Ara el comenté a Diana, si això... Igual estàs presentant, però no et veiem nosaltres. A veure. Igual, vale, ja ho tinc. Tu no hauràs pogut? Ara sí. Ara sí, ara sí. Ara sí, vale, perfecte, sí. Ja està. Tu, Laura, tu has pogut presentar la teua? Sí, no, l'heu vist. Puc tornar a provar. Provi, val? Sí. Si no, com ja que has fet l'hora, si vols, tu prepara't a intervindre pronte. Perquè sí, primer vaig jo. Laura, i després vaig així. Ara ho he de seguida. És aquesta la meva presentació. Ah, sí, sí, sí. Ara estem veient-la. Doncs ahí estem. Molt bé.
Doncs, el que no tinc clar és si podré veure el vídeo, perquè ho he intentat a casa i ja veurem com hi tinc d'aquesta. Està la Malaixa per allà. Com? Ah, res. Ara, ja, si voleu, però bé, resta, no tanqueu els àudios i parlarà, parlarà Laura, jo la presentaré. Si voleu, ja reprenem l'encontre, d'acord? Bé, doncs ara la sessió que tenim a continuació és de Laura Barberà. Laura Barberà és una professora molt activa, jo crec que fa de tot. Fa classes i, a més, és experta en TICs, en noves tecnologies, i encara li queda temps per a participar en llibres de text, perquè fa poc vam tindre el plaer que va participar en el llibre que hem preparat per a primer i segon de batxiller des d'Andana Edicions, l'altre projecte que també està embolicada. Però avui ella ens parlarà de com aprofitar algunes de les ferramentes TIC, en concret, de videopoemes i d'altres materials. Per tant, Laura, quan tu vulguis, comences. Compartir directament la presentació? Sí, compartir i anar parlant. Doncs, així de seguida veureu la presentació. En una finestra. Ara ja. Em sentiu, Sí? Vinga. Sí. Doncs, com ha dit Francesc, doncs jo sóc Laura Barberà. Fins l'any passat estava a l'ISBIAR, on he estat allà 11 anys i allà és on he desenvolupat les meves tres TIC i les he aplicades també a l'aula, no? Ara ja estic a l'Institut d'Ontinyent, on intentaré a veure de quina manera tornar a reprendre l'ús de l'audiovisual a l'aula com a recurs actiu, que ara us explicaré què vol dir, perquè tot això és un procés, no? I sobretot que el centre tinga una miqueta de cultura audiovisual, que també és important. Bé, primer de tot, m'agradaria veure un videopoema, que és el producte del qual parlaré avui. Després intentaré explicar-vos com introduir l'audiovisual a l'aula, des del meu punt de vista, la meva experiència, el camí i l'arribada, aquests 7 anys en els quals li estic dedicant l'espai per a crear vídeos a classe o com ho faig. I després us explicaré la unitat didàctica, aquesta unitat didàctica del videopoema d'una manera globalitzada, no fer un videopoema, sinó quin és el projecte de poesia que jo porte a l'aula. Desglossarem la unitat didàctica per explicar-vos un poquet com poder portar-la vosaltres a l'aula també, qui estigui interessat o interessada. I després, doncs, com fem què fem amb aquests productes i quina difusió podem dur a terme. I, finalment, doncs, algunes conclusions finals. Val? Doncs bé, aquest és el primer repte, perquè el que jo volia plantejar-vos per a començar és veure un vídeo. Ho intentaré, si veieu que no se sent massa bé, doncs m'ho dieu i jo lleve l'àudio i vos explico un poquet el contingut. Vinga, anem allà. Callarem les dones, no callarem. Contra el silenci de la història, ens has votat sense compassió, consciència seva. No m'existeix les dones, tot practicant la submissió, que s'implicaven de la infància, perdició. Ens han negat la nostra força, han esborrat els nostres dones, massa cronistes de la història. No m'ha existit, Carlos ha escrit, en els seus llibres, la nostra vida. No callarem contra l'oblit les dones. Fa massa segles que ho fem, defensarem el que ens pertoca. No callarem,
decidirem tots els drets a complir-los i lluitarem pels que se'ls deuen. Igualtat en el treball i la família. Paritat en els religiosos que ens animem, com el nostre. Igualtat en l'educació i en el poder de decisió de les escoles, dels empreses, ajuntaments, universitats i institucions. Fora per sempre l'imatge cruel de tants homes com a món del món. Sense la gana, no callarem les dones. No callarem. Bé. Este és el videopoema que he triat. Podia haver triat qualsevol altre videopoema. Aquest el van fer unes alumnes fa un parell d'anys i me'l van entregar de manera voluntària el dia de la dona i va ser doncs, prou significatiu per a aquest sentit, però podria contar aquesta mateixa història en qualsevol dels que puguem triar. No? Bé, doncs, començant amb la part inicial, no, de com comencem o com que fem, doncs, el que tenim és que, per a mi, el camí de l'audiovisual és un camí que ha d'anar molt a poc a poc i la màxima de mica en mica s'omple la pica, per a mi és important, no? Són xicotetes... xicotets continguts que has d'anar introduint a poc per a no plantejar-te un repte massa complicat des del principi. Però, per una altra banda, sabem que és un producte que ofereix moltes possibilitats i que a voltes el que ens costa és començar. No? Aleshores, el que intentaré jo doncs, és posar aquest graner de sorra, donar aquest xicotet pas, que és aquesta presentació per a que vosaltres pugueu començar. La primera recomanació bàsica és fer un producte curt i senzill, no? Perquè com anem a demanar grans produccions i aleshores el videopoema ens facilita aquesta tasca. Bé, partint de la meva experiència, doncs el meu camí és un camí de 7 anys en els quals he estat treballant l'audiovisual. I comença amb la introducció del videopoema a l'aula de segon de batxillerat. El meu projecte és un projecte de poesia a l'aula de segon de batxillerat i també, doncs, com veureu, té les seves ramificacions o el podem aplicar a qualsevol projecte de poesia. La meva sorpresa en l'any 2013 va ser que un alumne doncs, em presenta un vídeo voluntari perquè al principi començàvem en reptes, no teníem un projecte que fèiem a l'aula, sinó que eren reptes voluntaris que es podien fer. I com veieu, doncs, aquests videopoemes de seguida doncs, han tingut una repercussió i han rebut alguns premis i alguns reconeixements. En diversos concursos de cinema escolar, no? Però tenim el Poble, La vida sense ell, que és un book trailer, tenim treballs monogràfics, per tant tenim diferents modalitats perquè el vídeo és molt plural i serveix per a tots els camps. Però jo ara, com veureu, doncs, em centraré en el videopoema. A banda de tots aquests, doncs tenim, podem dir l'arribada, perquè és el dia d'avui, però aquesta presentació doncs, la puc anar a poc actualitzant, perquè doncs, té molts... Cada any ampliem el nombre de productes, no? Bé, així no, és una presentació curta. Aquesta, se m'havia oblidat dir-vos també que aquesta presentació la podeu trobar al Twitter, en un tuit fixat que tinc al meu compte de Twitter. Laura Barbera Borràs és Laura Barbor, al final de la presentació també el tindreu. I clar, cadascuna d'aquestes, la presentació, doncs podeu accedir a tots els curts, que estan tots en obert a YouTube, que també tinc el canal de YouTube, també podeu veure els cursos educatius. Bé, més cosetes.
Parlem del videopoema. El videopoema és el producte estrella, bueno, jo el faig anomenar el producte estrella perquè ha tingut molt d'èxit i sembla que és molt, per als alumnes, sembla que és assequible, per dir-ho d'una manera, i fins i tot per a nosaltres també, per a poder fer-lo. Aquesta imatge també és de la presentació, doncs jo li dic que el projecte és un projecte de poesia, però li dic concurs de videopoemes, no? Que és la finalitat és imaginar versos i crear emocions a partir d'ací. I bé, tenim ací la frase o que diu què és l'art si no una manera de mirar, doncs nosaltres la mirem o la remirem amb la perspectiva de que nosaltres volem destacar. Bé, el videopoema és una càpsula audiovisual curta, no té més de... A voltes heu vist que és molt curteta, per això la podíem visualitzar. No dura més de a voltes un minut i mig. Té un altre nom també que es diu el videolit, que és una càpsula de contingut literari, però en concret doncs, de poesia. No? S'anomena també poesia en moviment per aquest dinamisme, per donar-li dinamisme al text poètic i sobretot doncs, la importància de la reinterpretació. No? Qualsevol text, quan cau en les nostres mans i li tornes, li dones imatge i li dones una forma la teva forma pròpia, doncs reinventem el fet poètic. No? Citant a Josep Porcar, que és un dels, per a mi, un dels poetes inspiradors, que és també productor de poesia audiovisual, al seu blog Salms, diu art potenciador de sinestèsia, emoció i reflexió, sentiment i pensament. Per tant, és un producte molt, molt global que en el qual podem treballar. I podem treballar perquè, en realitat, el que tenim és el fonament. No? El fonament és el text audiovisual. És molt difícil elaborar un guió per a un alumne, per a una alumna, per a fins i tot per a nosaltres, els professors o les professores, i aleshores el guió del poema ja el tenim. I això és molt important, no? Perquè clar, el primer pas ja l'hem donat. No? És com fer que aquest guió dur-lo endavant. Bé, en la videopoesia, partint de la diapositiva que tenim ací al davant, és el final d'un procés. Nosaltres el que fem és plantejar un projecte de poesia. En segon de batxillerat, jo el que faig és donar tota la poesia junta, no? Tot el contingut de poesia que tenim. I aleshores, aquesta avaluació és l'avaluació en la qual nosaltres treballem la poesia per projectes en segon de batxillerat, cosa que és molt ambiciosa, però realment funciona i els alumnes doncs estan contents també en aquesta manera de veure-ho o de treballar-lo. I aleshores el primer pas és l'anàlisi de poemes. Això també ho podem fer, per exemple, doncs, per al dia de la poesia, per exemple, podria ser, doncs tu agafes un grup de... un compendi de poemes i a partir d'ahir doncs, s'analitzen aquests poemes. Se creen uns equips de treball, parelles, en el seu moment, doncs, ajuntàvem les taules, ja sabeu que ara doncs, ens hem de reinventar, però continuem treballant-ho. I aleshores, per equips de treball, doncs, repartim els poemes, analitzem i comencem a familiaritzar-nos. I aquesta activitat, a banda de curricular, ens serveix per a començar a saber quin poema ens agradaria donar-li imatge, no? O imatge i so. Per tant, que citant a Trempadia Rivero, doncs, l'ús actiu de l'audiovisual a l'aula implica els tipus d'activitats que es realitzen i com s'integren dins de la dinàmica del procés d'ensenyament-aprenentatge. Si no té sentit el vídeo dins d'un projecte, no cal fer vídeo. El vídeo no vos dirà, a veure si fes un vídeo de poesia, no? o un vídeo poema. No? Ha de ser el final d'un procés més llarg o més elaborat. Si no, per a mi no té sentit també basant-nos en aquestes teories. Val. Aquest projecte de poesia, per exemple, continua en una segona part, que seria compartint aquestes experiències. No? Ens hem repartit els poemes, ens hem repartit els autors, les èpoques, cadascú aplicant-ho a la seva manera.
I a partir d'ahí compartim el que hem après amb la resta de companys. No? Aquesta activitat que tenim ací doncs, va ser una activitat on vam llegir Vicent Andrés Estellers i ells anaven, no tots, cada grup va llegir un poema. I d'aquest poema van destacar doncs, idees, no? Idees que tenien per a reflexionar com a activitats inicials. Aquesta activitat funciona molt bé, els alumnes d'una manera informal doncs, comencen a compartir i a més ens adonem que reciten, no? Perquè clar, diu això i jo vull destacar aquesta part i aleshores ja vas veient també quines habilitats té el grup. Bé, dins d'aquesta part del projecte, a mi m'agrada fer una activitat que me pareix molt, molt enriquidora i és visualitzar poemes, no? Els dona, per exemple, el mateix poema a diferents grups o ells trien quin poema volen donar l'imatge i dibuixen. Una nit de lluna plena, tramuntarem la carena lentament sense dir res, si la lluna plena al ple, doncs també el feu la nostra pena, aquest poema de les corrandes d'exili, de Pere IV, doncs els alumnes doncs, van interpretar, li van donar imatge i aleshores també els pots explicar que també amb imatges pots crear videopoemes si se te dona bé pintar i si no també, doncs, també tens programes que te poden ajudar a fer-ho de manera digital. I aleshores relaciones també l'art amb la poesia amb altres arts, no? Com és el dibuix, no? o la pintura. Bé, dins d'aquest projecte arribem a la part de fer un videopoema i aquesta és la presentació, no? I utilitzem molt els Canva, molts visuals per a explicar-los aquestes, bueno, per a explicar-los moltes coses en realitat. I és dir, doncs, si tu pots visualitzar una idea al teu cap, no? En la teua ment, i aquesta idea te la vas imaginant i li vas donant forma, escena, tall a tall, doncs, aquesta idea paga la pena i la pots portar endavant. Això és la màxima. Aleshores, quan algú té alguna idea, dius, tu la veus clara, creus que és possible, doncs endavant, no? O sigui, sempre intentant doncs, que la motivació siga el més important. Bé, aquesta infografia, que és de la presentació que jo els passe a ells, no? És alguna, ja és més llarga, però he destacat aquesta, i diu, què fa que una producció siga un èxit? Què fa que pugues dur endavant un projecte audiovisual, no? Perquè el procés és important també. Però el guió és molt important, no? I el guió ha de ser consistent i ells ja tenen aquest guió. El guió és el fonament del text audiovisual i aleshores ells ja el tenen creat. Fins i tot la càpsula o el poema és tan curt que l'has d'estirar amb música, l'has d'estirar repetint fragments o destacant-ne i aleshores el guió ells ja el tenen. I aleshores a partir del guió ja doncs, van creant els seus personatges, van triant les imatges, el so immersiu, aquesta música de fons que hem escoltat, espero que l'hagueu escoltat bé perquè no sé si se sentia bé del tot, però aquestes són doncs, com prepares, no, l'alumnat per a preparar el videopoema. Bé, aquest Canva jo el vaig trobar en Geniali, no? És una plantilla. És una plantilla de Creative Commons, crec que la utilitza també Connecta 13, no? Si no m'equivoque, i és molt plural i serveix per a fer molts projectes. Aquests projectes és per a dissenyar projectes de treball en general. Però és un punt de partida que funciona perquè visualment ells apunten, no? O sigui, quins són els meus punts forts, quins són els febles, tu els ensenyes que, clar, si tu eres molt bo editant, val, però hi ha algú que ho vulgui editar, que no hagi editat mai, que puga... I aleshores ahí és quan comences amb la filosofia, no? O amb la metodologia de treballar per projectes. No? Doncs jo no soc molt bo recitant, doncs m'agradaria recitar perquè jo és una cosa que per mi sol no faria mai. Com li donaria missa difusió, si ens agradaria utilitzar el YouTube encara que siga privat per a pujar. Ja estic dient que això és en batxillerat. A l'ESO doncs, li donaria difusió, per exemple, doncs, fent un... M'agradaria fer un... Així, no? M'agradaria que ho vegera la resta d'alumnes de tercer de l'ESO, per exemple. No? Doncs en això seria suficient. Sempre a voltes busquen col·laboradors que apareixen en els títols de crèdit i també això, doncs també
l'ajuda, no? L'ajuda entre iguals o buscar-se, val? Doncs també és important. I bé, dins de la rúbrica, vull fer un extracte de la rúbrica, de mode expert, no? Com ser el director expert o aconseguir el títol de director o directora experta. Doncs què anem a tindre en compte? Doncs que la veu siga clara i expressiva, hi ha unes pautes de viva veu, no? D'aquest concurs també o aquesta plataforma que ens ajuda a saber quines són la velocitat, el ritme, el to. Alguns no eixiran bé, però en general se valora la lectura. Es valora també l'enriquiment del text audiovisual, no? Per exemple, doncs, aquesta càmera lenta que hem vist, l'ús del blanc i negre, les mans, els primers plans. Jo crec que les tècniques audiovisuals són bàsiques i després tu pots anar enriquint-les. Bé, el missatge, si l'hem sabut interpretar, si l'hem reinterpretat, com l'hem entès, no? si ens hem fet entendre. Així, en l'esforç personal, cadascú es valora el seu esforç personal i els companys valoren l'esforç personal també de la resta de l'equip. I l'equip de treball, doncs, és l'ambient de treball en el qual si és satisfactori, si s'ha cooperat, si ha donat el consens. Bé, això és una rúbrica, però que és important, no? També tindre en compte o tindre models de rúbriques. Quan ja hem acabat amb el procés del projecte i ja hem presentat, no? O ja hem acabat, què fem en el nostre producte, no? Doncs els productes a concurs. El primer de tot és fer un concurs en la classe i triar a veure quins són els que, seguint la rúbrica d'avaluació, quins són els que tècnicament, de so, d'imatge, de si ho han sabut transmetre, si han treballat en equip, perquè això també es nota en el resultat, doncs quin seria el producte estrella de la classe, no? Si un text audiovisual no està fet per a veure's, no és la finalitat d'un text audiovisual, és veure's. I per tant mostrar els resultats al públic. Doncs el primer premi ja és ixe i ells ja se senten super ja la finalitat del text ja s'ha produït, no? Aquests que tenim així són els productes que vam presentar aquest any al concurs de la MISE, que ara us explicaré en la secció oficial. I bé, així teniu l'enllaç a la web i ara a la web de la MISE, que per si voleu saber alguna coseta més. Bé, els productes a concurs, aquests són alguns dels productes que hem portat a concurs i que han aconseguit un premi, algun premi. I així sí que volia destacar la importància de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu MISE, que és una mostra valenciana. Cada volta està tenint més importància. Fa 7 anys van començar a treballar presentant els curs a concurs i tenen una secció que és la MISE València, que és un vídeo que és també la promoció de l'audiovisual valencià i en valencià. Aleshores, ahí és on nosaltres sempre participem, primer per a donar-li difusió, perquè de seguida doncs, això pren una difusió, perquè, per exemple, aquest primer, que és la divisa, no?, de la Maria Mercè Marçal, doncs aquest va aconseguir el premi del públic, vam aconseguir, doncs, en el seu moment, no sé si seri, no recorde, però van passar les 1.000 visualitzacions i ara en porta moltíssimes més. El poble de Martí Pol, que és el que voldria posar-vos, però no sé si em donarà temps, i si no, doncs us convida a veure'l perquè el trobeu en YouTube, fiqueu el poble MISE i us hi serà i és VR. Doncs aquest va ser projectat en una gala MISE en el Palau de les Arts i les Ciències. Vull dir, va ser el millor premi, no? No necessitem més que reconeixement i difusió. Això és un videorelat, per exemple, no? Que treballes els relats breus i després també, una volta has trobat el relat, doncs també li pots donar imatges, no? També molt encertat. I aquest any doncs, també hem tingut un accèssit, un grup d'alumnes, en temps de confinament, en la missa a casa, doncs encara van fer aquestes coses, no? Un dia qualsevol que és també de Martí Pol. Els agrada molt als xiquets i a les xiquetes Martí Pol, l'entenen molt. I els arriba molt. Bé, a banda
hem acabat amb el projecte, li hem donat difusió i de sobte, no? Hi ha voltes que els projectes tenen vida pròpia, evolucionen i et sorprenen. Això és el que va passar, ha passat en alguna ocasió i una de les últimes ocasions que ha passat va ser que uns alumnes doncs, van crear un canal d'Instagram que es diu Colometa News. També tenint en compte doncs, la protagonista de la plaça del Diamant. I aleshores anaven fent històries, no? I presentaven reptes, presentaven preguntes. Què és este llest? El poeta del poble? Escriu poesia compromesa? I aleshores tu anaves fent votacions, no? Ahir mateix doncs, també, doncs, eres un entretants o... I ells presentaven així les seues, no sé, les seues preguntes, les seues inquietuds. I això va ser un dels projectes que naix després i que també ens ensenya o els intentes també dir que les xarxes socials serveixen per a moltes coses, no? I que la cultura, la literatura, l'educació és molt important i que a les xarxes també pot tindre presència. Instagram serveix per a moltes coses i a més és que fixeu-vos que visual és. Aquesta és una creació d'una alumna amb el seu poema, ficant-li la seva imatge, que després la va digitalitzar, foto i la pujàvem a un Padlet. Un Padlet és com un mural i teníem un mural visual de totes les il·lustracions o tota la poesia gràfica que anàvem fent, com aquesta, no? Que és així en patir, ja si estic, i la foto és d'unes olives de l'hort escolar, vull dir, és molt, molt bonica. I està feta en Canva, per exemple, no? Aleshores estem Instagram, utilitzem Canva, utilitzem el Geniali, utilitzem moltes xarxes socials i moltes aplicacions. Tot això es vas guiant tu també, però ells sempre et sorprenen i saben utilitzar moltíssims recursos. Després també tenim els concursos de poesia visual que també estan dins d'aquestes xarxes que creixen, no? Aquestes xarxes audiovisuals, aquests projectes. Bé, deia Fuster que ni tots els versos estan fets, ni tampoc explorades totes les mateixes, no totes les maneres de recitar-los. Jo he canviat recitar-los per interpretar-los, perquè ja la interpretació digital de la poesia doncs és al segle XXI ja, més que recitar, pots fer mil coses, no? Perquè està el projecte de poesia, però està el projecte de fer poesia gràfica. O sigui, i no és tan complex, per exemple, no? Bé, jo ja estic acabant i tenim algunes conclusions. És difícil començar, els alumnes a voltes, moltes voltes saben més que nosaltres de tecnologies, no són competents digitals en moltes ocasions, però saben més que nosaltres i això ens frena, no? Recordeu que és començar amb un simple pas, el complicat que és, no? Allò que de mica, però és de mica en mica, doncs, xicotets reptes, ara vaig a fer, a veure si puc fer això i perdre una miqueta aquesta por, perquè realment l'aprenentatge o l'ús de l'audiovisual té és molt potent, no? Tant per als alumnes com per a nosaltres. Creativitat, foment lector, val? Treball en equip, motivació, vull dir, és molt complet. També he de dir-vos que ara el treball en equip està més complicat, però es pot fer i també ho demanes d'una altra manera o intentes donar-li la volta, reinventar-lo, però jo seguís fent tertúlies literàries al pati, jo intento seguir treballant d'aquesta manera, fòrums digitals o buscar-li quines estratègies des de casa també poden fer, no? Poden treballar també des de casa, poden utilitzar eines col·laboratives. I per una altra banda, aquests ports inicials o aquests reptes que ens plantegem nosaltres, no? Doncs hem d'anar molt en compte, tant per als alumnes com per a nosaltres, doncs aquestes frustracions. És que jo tenia aquesta idea i aquesta idea no mai s'hi ve. Aleshores, els productes han de ser senzills i per això la videopoesia es planteja com un producte inicialment fàcil. I per una altra banda, doncs, no abusem. Jo faig un projecte audiovisual a l'any.
considere que no podem abusar. Si tots estiguem fent vídeos cada dos per tres, doncs els alumnes i les alumnes es cansarien. Aleshores, tu fas un projecte i saben que aquest projecte, i si hi ha dins del centre hi ha més gent que està treballant, doncs intentar quadrar de quina manera no abusar o que no es coincidisca amb projectes audiovisuals, perquè és una feina extra. Bé, m'ha quedat per veure el videopoema del poble, però crec que ja ho tenim bé de temps. I donar-vos les gràcies, dir-vos que tot està per fer, que tot és possible, Martí, Pol, altra volta entre nosaltres. I així és on teniu la presentació, en Laura Bàrbol, en Twitter, i també, doncs, si voleu qualsevol cosa, doncs, estic a la vostra disposició. Doncs això és la meva presentació, espero que us hagi agradat. I si voleu, doncs ara... Bé, ja sabeu que totes les presentacions estem gravant-les des de la Universitat d'Alacant i després les penjarem els enllaços en la pàgina del campus d'Alcoi de la Universitat d'Alacant, on està el curs nostre col·locat, de manera que si voleu consultar alguna cosa que ha dit algun ponent o alguna pàgina web de les que he anat ensenyant, les teniu allí, Molt bé. Si voleu preguntar alguna coseta, aprofiteu. I no passem a la pròxima, Que Laura, tu t'expliques tan bé que ningú pregunta res, Laura. Saps? Ah, però és que és molt tard. De tota manera, també volia dir-vos que el projecte està és una unitat didàctica del llibre de via oberta. Val? Vull dir, aquest projecte també està explicat detallat al llibre de text. És un projecte dels 8 que hi ha allí, és a dir que... És un llibre per a primer de batxiller de valencià, que Laura ha col·laborat també. Molt bé, Laura, doncs moltes gràcies. Per les teves idees, molt bé. Vinga, ara si voleu passem ja a l'última ponència d'avui, que tenim entre nosaltres virtualment una gran narradora oral, i també molt amiga de la coordinadora per valencià, perquè sempre fem moltes coses junts, és Sílvia Colomer. Ella potser la coneixereu perquè fa moltes animacions lectores per a escoles, per a biblioteques, no? I hem demanat que ens parli d'un tema que ja domina molt bé, i és com dinamitzar les biblioteques escolars, Com fer que les biblioteques escolars no siguin simples magatzems de llibres, on anem col·locant tots els llibres que van arribant, sinó que sigui alguna cosa més, Un lloc de foment de la lectura, I per això Sílvia ens parlarà de què fa ella, perquè tu fas cursos, fins i tot, no?, per a profes i mestres i bibliotecaris, per explicar totes aquestes coses, Sí, ara mateix hem acabat una segona edició que s'ha fet així en Alcoi, i la veritat és que ha estat una experiència molt bonica. I quasi tots han sigut mestres. Pares normalment sempre estan un poc escassos i coses així, però anava dirigit a professionals que es dediquen un poc a contar contes, a gent enamorada dels contes i de la narració oral, i també a mestres i a pares i mares, evidentment. Però bueno, ha estat, la veritat és que una experiència molt bona. I res, moltes gràcies per això de lo de gran narradora, no us cregueu res del que diu Francesc, perquè això de gran narradora res de res, jo sóc un emprenent. Això sí, amiga de la coordinadora i col·laboradora quan faig a falta. Vamos a Sílvia per a veure-la, si... Per a veure-la en la pantalla. I tu ja, Sílvia, tu ja vas explicant, i si vols compartir algun document, el compartisses, d'acord? Perfecte. Pues... Ja està? Si com vulguis. Vale, perfecte. Bueno, res. Moltíssimes gràcies per tots els que esteu ahí. Jo, al contrari de Laura, jo no sóc molt d'audiovisual, entre cometes, jo sóc més de paraula i presencial, però bueno, intentaré defendre'm tot el que puga i un poc més. Així que res, la veritat és que parlar de les biblioteques escolars per a mi és un luxe, perquè les biblioteques per a mi han sigut una experiència en tots els aspectes molt interessant, a nivell de treball, a nivell personal i a nivell fins i tot de gaudi i de disfrute. Val?
Així que res, vaig a començar i vaig a posar la, la presentació i així també podem anar. La veu tots bé? Esteu veient, no? No es veu. Sí, sí, sí que es veu. Val, perfecte. Bueno, doncs, res, biblioteques escolars. Què us he de contar de les biblioteques escolars que vosaltres no sapieu? El que sí que possiblement a lo millor us puc añadir o us puc oferir és una visió externa des del meu punt de vista, sobretot professional. Mireu, el que vull que tingueu en compte avui doncs són diferents cosetes i el que compartiré avui sempre és baix els coneixements que jo he pogut agafar, experimentar, adquirir de la meva experiència laboral en l'animació a la lectura. Jo soc contacontes i animadora sociocultural i com a contacontes he visitat un munt de centres escolars i també biblioteques i en aquestes activitats he après moltíssim, però el que més m'ha marcat és que he après que contar històries i compartir històries sempre ha obrit la gana de contar més històries encara i d'escoltar més històries i de tafanejar històries. Així que les històries obren la gana de més històries. I després, com a experiència personal, en la gestió de la biblioteca, del Departament de la Biblioteca Infantil, de la Biblioteca Municipal d'Alcoi, que és la Biblioteca Tirigiti, que durant un any i mig he portat la gestió de la biblioteca des de la compra de llibres fins a tota la part del préstec i també la gestió de totes les visites escolars i totes les activitats escolars que s'han fet. La veritat és que ha sigut una experiència preciosa que m'ha ensenyat moltíssim i baix d'aixos dos punts de vista o baix d'aixes dos parts de la meva experiència personal i professional vos puc oferir una part que potser és la part dels mestres, potser des de dins de l'aula no la veu o des de dins del centre no la veu. Així que tot el que vos dic no és l'única manera de fer les coses, sinó que tot dependrà de les condicions externes que pugueu tindre vosaltres o de la forma de treballar de cada un de vosaltres. Quan jo arribé als centres educatius o a les escoles o a qualsevol centre que ha de fer alguna activitat d'animació a la lectura, entrava dues coses. Al 75% de les voltes, al 75% de les sessions que jo puc fer, normalment les activitats estan ubicades en espais que no són la biblioteca. Els espais solen ser el pati, que normalment es necessita un equip de so, o un espai en què no hi hagi molta contaminació acústica, que estigui relativament en silenci, perquè els alumnes o la gent que va escoltar contes o va a gaudir d'aquesta activitat d'animació lectora no tinga un excés de soroll extern perquè no es distraga. Després del gimnàs. Normalment el gimnàs és un dels pitjors espais per a poder fer animació lectora perquè el gimnàs té una acústica nefasta. Té molt d'eco, normalment es perden molt les paraules, parlen dues persones i pareix que estiguen parlant nedint. Així que el gimnàs, la veritat és que l'experiència en el gimnàs de les escoles ha sigut prou dolenta. No per res, sinó justament per l'acústica. Després, a les aules multiús són una bona opció si no es té una biblioteca o la biblioteca no està en les condicions que deuria. El que passa és que solen ser aules gelades, que no tenen personalitat, que com són per a tot, realment no tenen l'efecte que haurien de tindre en una activitat d'animació lectora. Després, les sales audiovisuals són molt paregudes a les sales de multiús, però si tu portes una activitat en la que tens una part audiovisual, és la millor aula per a poder-ho fer, però també té aquest aire gelat i aquest aire que no acaba de provocar aquesta calidez que necessita una activitat d'animació lectora.
Després, les mateixes aules. També he fet activitats en les mateixes aules dels mateixos alumnes als que va dirigir. I són una opció perfecta si tenen una biblioteca d'aula a la que poder ubicar aquesta activitat. Després, l'altre 25% de les voltes, us he posat un percentatge aproximat per a que vegeu la diferència que hi ha de quantitat de vegades que es va a la biblioteca i quantitat de vegades que no. El 25% aproximadament normalment es fa a la biblioteca, però aquesta biblioteca és un espai reduït o és una sala que està poc cuidada, que està moltes vegades descuidada. Després, la sala està compartida per a fer altre tipus d'activitats, moltes vegades, o amb el pas del temps, com que no s'utilitza conforme es deuria, ha passat a ser un magatzem ple de moltíssimes coses que no se sap molt bé si és biblioteca, és magatzem, què és el que és. I moltes vegades el que passa és que la biblioteca fins i tot no existeix al centre educatiu com a tal. O està tancada perquè no se li pot donar un ús conforme deuria o alguna cosa així. Així que la veritat és que de vegades és difícil fer una activitat d'animació lectora en un espai que no és una biblioteca ben cuidada. I jo us puc parlar d'això, de la importància que té una biblioteca escolar per a l'animació a la lectura, perquè és l'espai perfecte. Ja siga la biblioteca escolar o la biblioteca d'aula. Jo m'he permès, entre cometes, portar-vos un poc dins de cada una dels dos tipus de biblioteques, quines són les característiques imprescindibles que necessita cada una d'elles. La biblioteca escolar, per exemple, necessita una sèrie de característiques que no poden faltar. Són unes condicions imprescindibles, com per exemple existir, que és la principal. A tots els centres educatius ha d'haver una biblioteca per a poder-la utilitzar. De fet, està dins del projecte educatiu, si no m'equivoque, de tots els centres educatius. I ha de ser utilitzada per al seu fi. Qui és el fi de la biblioteca? Evidentment, vosaltres ja ho sabeu, però moltes vegades aneu tan carregats de feina, tan carregats de papers, tan carregats de coses, que la biblioteca passa a un espai secundari, a un moment secundari. I el seu fi no és altre que foment a la lectura, que la utilització per a fer activitats de foment a la lectura, com pugui ser animacions lectores, com pugui ser tallers, com pugui ser activitats, com pugui ser recerca, dins del dia a dia i de tot el muntó curricular que teniu d'assignatures, podeu fer un muntó de treball i d'activitats d'animació lectora dins de la biblioteca. Després, també és per a fomentar la creativitat, la imaginació i l'experimentació amb el material de lectura. Es poden fer moltíssimes coses que no soles llegir dins d'una biblioteca. Així que us anime a que es pugui fer. Després, ha de ser un espai ordenat i atractiu. Ordenat per què? Perquè a una biblioteca, si no n'hi ha ordre, no es poden trobar els documents. Si no trobem els documents, no podem gaudir-los i tampoc podem gaudir i passar aquest moment de plaer que necessita la lectura per a poder-se enganxar a ella. Si no està ordenat i no tenen el seu teixell, no tenen la seva classificació, que pot ser basada en la CDU o no, o que siga només del centre, si és en tota la classificació que n'hi ha estandarditzada, és molt millor perquè així després, quan ells llisquen d'aquest centre educatiu, podran anar a una biblioteca municipal i podran utilitzar tots aquests coneixements que han adquirit dins del centre per a fer recerca dins d'una biblioteca i per a saber utilitzar la biblioteca, i tot això que han après ho podran portar fora quan vagin a la biblioteca municipal a estudiar o a buscar o a fer el que necessiten fer. Després, ha de ser atractiu, evidentment que ha de ser atractiu.
la biblioteca necessita aquest punter que la faça un espai únic, un espai al que tingues ganes d'anar. Els espais han de ser còmodes, han de, sobretot per als menuts, han de ser inspiradors de protecció, és a dir, s'han de sentir protegits dins i han de ser tranquils. Un moment, que tinc així un ratolí que em pregunta coses. Yes. Ho sent, un moment. Després, per què han de ser còmodes? Perquè per a llegir un ha d'estar còmode. El que és lector a casa no s'assenta en qualsevol lloc, s'assenta al sofà, al seu espai més íntim, més còmode i el que està més a gust. I la biblioteca ha d'inspirar una cosa així. Després, els més menuts han de sentir protegits i hem d'acompanyar-los en aquesta activitat, en aquesta lectura, en aquest espai. Perquè si no els acompanyem en aquest procés, moltes vegades es dispersen, desapareixen. Val? I després ha de ser tranquil. No ha de tindre ninguna... una història de, no sé, no ha de tenir ninguna, no sé com dir-ho ara, no m'és la paraula. Bueno, que s'ha d'estar tranquil·let. Interrupcions no n'ha de tindre, no han d'haver moltes portes que s'obrin i es tanquen, gent que pugui entrar i eixir mentre s'està fent l'activitat i coses així. Després, l'última cosa, i és una de les més importants, i és que ha de tenir una oferta, una col·lecció actualitzada. Llibres de l'any del catacomb no ens serveixen. Poden ser llibres que tinguin antologies o que tinguin recopilacions de contes que sí que són de fa molts anys, però contes desfassats, intentem no tindre contes desfassats a la biblioteca, perquè moltes vegades simplement estan ahí d'adorno, estan ocupant un espai que és molt valuós per a posar uns altres tipus de llibre i la veritat és que val la pena sempre tenir coses que són del moment, que són relativament actualitzats per a que els xiquets puguin tindre accés a totes aquestes oportunitats que es dona una col·lecció actualitzada i ben cuidada. Després, les biblioteques d'aula. Les biblioteques d'aula, jo he trobat un munt de fotos buscant per internet de biblioteques d'aula superboniques, superdecorades, superpreparades, però no fa falta tenir totes aquestes coses. Fan falta també les mateixes condicions que la biblioteca de centre, però a més ha de tenir la intenció directa de crear un hàbit de lectura, si no diari, almenys setmanal, almenys dos dies a la setmana han de tindre contacte amb ell o un dia a la setmana per a que aquest hàbit creï costum i aquest costum faci un gaudi i que ells poquet a poquet ells i elles puguen trobar-se a la lectura, trobar-se a aquest moment i en tot aquest món que és tan gran. Després, la col·lecció, evidentment, ha de ser molt més personalitzada que la de la biblioteca de centre, perquè va molt més als gustos, a l'edat i al moment en el que estan vivint cada un d'aquests xiquets. Això no vol dir que cada any es canvia la col·lecció, sinó que siga una col·lecció relativament adaptada per a l'edat en la que estan i el cicle en el que estan. I així, poquet a poquet, puguen anar evolucionant en les diferents biblioteques d'aula de cada una de les aules. Després, l'estètica és imprescindible, és essencial, però no fa falta fer una gran biblioteca, sinó que simplement en un raconet, que sigui el raconet més especial o que sigui el més atractiu de l'aula, s'obre. I ara, dins de totes les activitats que es poden fer, ells mateixos us poden ajudar a que aquest racó, aquest espai de biblioteca d'aula, sigui més especial del que
pot ser simplement en unes cadires o en una decoració. Què és el que hem de fer perquè els nostres xiquets es facin gent gran amb ganes de lectura, que es facin lectors? Pues podem fer mil coses, jo us podria dir moltes. Depèn, totes les activitats que jo us puc dir avui són un exemple molt menudet de tot el que es pot fer. El que sí que és de veres, el que sí que hem de posar-li i molt, és molt de carinyo i molta dedicació, com tot el que feu, evidentment, a les aules. Però l'animació a la lectura, si cal, crec que una miqueta més. Què és el que faig jo o el que he fet fins ara quan faig activitats d'animació a la lectura a la biblioteca? La meva experiència des de la biblioteca de Tirigite d'Alcoi va ser molt enriquidora i el primer que jo feia quan arribava a cada una de les classes a visitar la biblioteca era fer-los la pregunta més important del dia o de la visita. I aquesta pregunta no era ni més ni menys que què és el més important a una biblioteca. Podríeu dir-me algú què és el més important a una biblioteca? Obriu-se el micro i respongueu-me si algú té ganes. Jo diré que el xat, eh? Sí? Bueno, a la Biblio ens han dit moltíssimes coses, però de les durant un any i mig jo vaig fer aproximadament unes 150 visites a la biblioteca de centres escolars. I puc atrevir-me a dir-vos que ni un 10% em va saber contestar a aquesta pregunta tan senzilla, que pareix tan senzilla i que tot el món podem intentar respondre. Alguns em diuen que els llibres, uns altres em diuen que gaudir de la lectura, uns altres ens comentaven que el més important podia ser el portar-se bé, el seguir les normes, el disfrutar, no sé, moltíssimes coses. Però una xicoteta part, només una xicoteta part, em van contestar el que jo necessitava i era que el més important era ells mateixos. La gent, les persones, som el més important que tenim a una biblioteca i a qualsevol lloc. Per què? Doncs perquè sense persones una biblioteca mateix seria un espai ple de llibres, farsi de llibres, però per a què? Tots plens de pols sense gaudir-los, ni obrir-los, ni viure-los realment. Mireu, per què he triat aquesta foto per a dir que el més important és la gent? Al dia a dia, a les aules, es trobareu una cosa molt pareguda al que tenim ací. Tenim tot el gros dels xiquets, que els tenim ací. Després tenim una sèrie de papis que viuen l'activitat conforme la viuen tots els xiquets i xiquetes. Estan clavats, immersos dins de l'activitat. Després tenim els iaios i les iaies que, evidentment, estan ahí i estan gaudint perquè ja tenen temps i tenen espai per a poder gaudir de les activitats. Després tenim uns altres pares o acompanyants que estan ausents. No critique res, però simplement estan ausents, siga per la raó que siga. I després tenim uns altres acompanyants, pares, mares, tios, ties, que estan ahí observant, que estan gaudint de l'activitat i que poden opinar diferents coses del que estàs fent en el dia a dia o en una animació lectora. I jo crec que aquesta foto ens ho aclaria perfectament. La gent que ens envolta és el més important i això ells ho han de saber en cada una de les activitats d'animació a la lectura dins d'una biblioteca que es fa. Després de tot això, que ja us dic que és una visió com a narradora que va a centres educatius i que li dona moltíssima importància que hi hagi una biblioteca de centre, evidentment vosaltres teniu moltíssimes
circumstàncies que a lo millor no permetissin que aquestes biblioteques estiguin en el seu funcionament conforme toca, però poquet a poquet, en accions puntuals, en coses puntuals que es puguen fer en el dia a dia o durant un any, ara es fa una coseta, l'any siguient es fa una altra, a poc a poc podeu aconseguir que aquestes biblioteques estiguin en unes condicions òptimes per a la seva utilització i per a que les activitats d'animació a la lectura siguin totalment un gaudi i, a més, tinguin els seus resultats positius. Podem fer les decoracions i l'estètica cuidada que us comentava abans, podem fer-la amb ells. Ells ens poden ajudar. El primer trimestre de l'any, una part de les activitats, a lo millor, es poden dedicar a poc anar decorant aquesta biblioteca dins de l'assignatura de plàstica, dins de l'assignatura, a lo millor, de llengua o de lengua. Poquet a poquet es poden anar fent cosetes i decoracions per a les biblioteques. Després, treballar amb jocs i amb activitats en els que ells puguen saber desenvolupar dins de la biblioteca. Per a conèixer la classificació, els colors que han de triar per a poder tenir les millors lectures per a ells. També els teixells. El teixell és una de les coses més importants dins de la biblioteca i molts xiquets no les saben utilitzar. I fins i tot no els saben diferenciar què és aquesta pegatina que hi ha en un llibre dins de la biblioteca. I és la part, crec jo, una de les parts més importants que pugui tenir el llibre per a poder-lo localitzar i per a poder-lo obrir. Així que hem d'ensenyar-los què és un teixell. I després, en el moment en el que es puga, fer un carnet per a poder fer préstecs, per a poder que els llibres vagin i tornin. Així també podeu fer col·laboracions amb les biblioteques municipals perquè tenen una espècie de préstec en el que es poden agafar un munt de llibres durant 6 mesos per a poder tenir col·leccions actualitzades i variades durant l'any. Intenteu parlar amb les biblioteques municipals, que hi ha moltes vegades que aquests serveis estan actius i si no estan actius perquè les biblioteques són menudes o perquè les biblioteques ni tan sols estan, sinó que són externes, vos les poden posar o us ho poden activar per a poder-ho utilitzar. Després, busqueu, per exemple, un personatge que els acompanyi i que vagi de la mà del mestre o la mestra, de la vostra mà. Aquest personatge pot ser el fil conductor per a moltíssimes activitats, per a fer presentacions, per a treballar un llibre, per a fer preguntes, per a directament ser el mediador, entre cometes, entre el mestre o la mestra i els xiquets o xiquetes. I així que siga una miqueta més divertit, més fantàstic. Posem algo que no és real, però que els xiquets ho consideren com a real i que, a més, pot fer moltíssimes coses divertides. Després, presentem les col·leccions que tenim. Presentem els llibres, les temàtiques, els escriptors que els han escrit i els gèneres que tenim dins de les col·leccions. Poden descobrir un món i, a més, podeu clavar aquestes activitats dins de tot el currículum del dia a dia, totes les activitats i les assignatures del dia a dia, com per exemple pues, els gèneres, podeu treballar la poesia dins de llengua, els escriptors també podeu treballar dins de llengua, en les temàtiques podeu treballar dins de les assignatures de projectes o fins i tot de plàstica. Es poden treballar moltíssimes coses en el dia a dia dins de la biblioteca, que és el que he dit al principi de la presentació. Podeu fer cerques del tresor, amagar llibres que els xiquets i xiquetes hagin de trobar. És una cosa molt divertida perquè podeu posar les pistes, podeu fer fins i tot una espècie de gincana en la que els xiquets troben un llibre i aquest llibre siga el premi per a compartir-lo, per a poder-lo llegir en conjunt,
per a poder fer lectura compartida, per a compartir, llegir la casa i després que cada un porti el que s'ha endut d'aquest llibre. Després, els llibres prohibits. No hi ha millor cosa que posar un prohibit per a que la curiositat es desperti al 100%. Si agafeu una part de les vostres prestatgeries i poseu llibres prohibits i aquests llibres estan prohibits durant un trimestre, el trimestre agafaran aquests llibres en una fam tremendíssima, perquè jo ho vaig comprovar a la biblioteca d'Alcoi i la veritat és que va ser una experiència molt enriquidora i molt divertida. Després, contem. Contem les coses, però no només contes. Podem contar contes de tradició oral. Els contes que tenim, els àlbums il·lustrats, que són els que quasi sempre utilitzem i sobretot són els que més agafem per a mostrar-los, no són l'única ferramenta, hi ha moltíssimes ferramentes. Tenim els contes de tradició oral, les històries de vida, històries de vida que poden ser fins i tot de les seues famílies o de la família de la mestra o del mestre. Després tenim els relats, que poden ser ficticis o reals. Tenim les llegendes, els mites, els records personals, els contes propis. Podeu crear contes propis i portar-los endavant per a contar-los. Les vivències. Podem contar imatges, agafar llibres d'imatges que n'hi ha, o fotos, una col·lecció de fotos, o pòsters. Podem contar un munt d'imatges, perquè al final les imatges ens conten un munt de coses. Les històries inventades i fins i tot les esbojarrades, que són les que més els agraden. Podem contar-los molt, però no sols contar-los nosaltres, sinó que també deixem que ells ens conten. Treballem la oralitat a una biblioteca, perquè aquesta oralitat obrirà portes per a que ells tinguin moltes més ganes de més històries i de més relats. Ells, al final, són els protagonistes de tot això. Si ells es decideixen a contar-nos, ens deixaran que els contem. I per això hem de donar-los l'oportunitat de descobrir-se dins d'una biblioteca, de fer escriptura creativa en la que ells conten les seues pròpies històries. Hem de preparar llibres sorpresa per a que ells descobrisquen que les tapes d'un llibre moltes vegades ens poden sorprendre. Després, que descobreixin la poesia. La poesia és molt enriquidora i sobretot en edats molt menudes que els agrada tant. Després, si la treballem des d'edats molt menudes, la poesia pot anar creixent amb els nanos i pot ser molt bonica. Després, oferim-los aquest gaudi per llegir, simplement per gaudir, per passar el temps amb la lectura i gaudir d'ella. I res, no deixem d'observar-los. Jo pense que aquesta il·lustració de Rebeca Deutremer, que és una de les meves il·lustradores preferides, ho diu tot. No deixem de mirar a través dels llibres. No deixem de mirar a través dels nostres contes, de les nostres històries. I no deixem de mirar-los en aquest procés d'animació a la lectura que a poc deu d'anar creixent amb la nostra companyia i el nostre recolzament. I fins així. Jo crec que, de moment, a veure si puc. A veure. Si puc deixar de compartir, que ara no em deixen. Ara. I res, si necessiteu alguna coseta o voleu añadir alguna cosa o... A veure, espera. No sé què fa. He deixat de compartir, veritat? Sí, estem veient, Esteu veient a mi? Crec que compartis que podem veure't, sí. Sí, estem veient. Ah, bueno, però és que així tot m'agradaria veure-vos jo a vosaltres, perquè si presente... Vale. Ara.
Ara ja us veig a vosaltres. Bueno, moltíssimes gràcies per deixar compartir aquesta visió un poc externa al que vosaltres porteu al dia a dia a les escoles. I res, espero que us hagi pogut aportar alguna coseta i si necessiteu alguna activitat més o alguna cosa, només teniu que escriure'm. Si de cas, Francesc, si fa falta el meu correu electrònic o qualsevol cosa, ja em dieu. Molt bé, Sílvia. Doncs s'has donat una bona visió de les biblioteques escolars. No sé si teniu alguna pregunta o ja esteu cansats. Feu cara de cansats alguns, Bé, ho has explicat molt bé, Sílvia. Val. Doncs, si no voleu preguntar res, simplement dir-vos que demà continuem, a la mateixa hora d'avui, també amb unes ponències molt interessants, no? molt variades. Tenim Esteuladís de l'Andreu, la presentació del quadern didàctic del CAPSE, Territori i Frontera, la formació en llengua i tecnologies i TIC, en primària i secundària, la música que ens unís, l'experiència plurilingüe de transició i el programa d'enriquiment cultural. Tenim una miqueta de tot. Per tant, ara ja podeu descansar. Podeu descansar. Bueno, ara fer el sopar, que molts hem d'anar a fer el sopar encara. Vinga, molt bé. Ens veiem demà. Vinga, adéu. Molt bé, Sílvia.